Senyor Oriol Mitjà, doctor, metge investigador de l'Hospital Germans Trias i Pujol, bona nit. Molt bona nit. Avui en directe i en persona. Molt millor que per Skype. Per Skype, eh? Escolta'm, sisplau, doctor, digue'm, com organitzaràs el dia de Nadal? Com ho faràs? Amb qui? Quan sereu? Amb molta prudència. Serem 6 i ens farem el test d'antigen, portarem mascareta, ventilarem i esperem que no ens infectem. 6? Sí. Antígens. Us fareu el test al mateix moment? Ens farem el test al mateix moment, sí, sí. A mesura que vagin arribant, els hi vaig passant el palet pel nas. D'acord. Jo no vindré a fer el cafè. No, és excel·lent fer aquesta mena de proves. Aviam, benvinguda Estel Soler. Gràcies. Ve el Nadal, la setmana que ve, o l'apocalipsi, o què és el que... No, l'apocalipsi ja va començar el març, i ara s'endú, doncs, un Nadal, no? S'ha endut un Sant Jordi i tantes altres celebracions, i ara s'endú un Nadal. El podrem fer, però simbòlic. Sergi Pàmies, gràcies. Gràcies a tu. No, gràcies a tu. No. Podem estar tota la nit així. No ens posarem d'acord, eh? No ens posarem d'acord. Com serà el teu dinar de Nadal? Doncs mira, jo després de 7 anys de no celebrar-ho, aquest any ho celebraré per una carambola familiar logística i farem, com ha dit el doctor, farem... Sembla que serem 5, de la mateixa bombolla tots. Sí. Suposant que és que hi hagi bombolles, com deia el Cisa, si hi hagi bombolles d'algú, però ho farem, això, cada mitja hora ventilarem, amb mascareta mentre no mengem. Estem fent uns cursets per intentar menjar amb mascareta, però ens està costant. Jo ja ho he posat en pràctica, eh? Vaig anar a un restaurant, em va agafar tanta angoixa que llavors posava el tros de botifarra, tornava a pujar la mascareta, mastegava i tornava a aixar. No us recomano. Però vaja, ho farem així, com un Nadal, diguéssim, indoor, eh? Absolutament adaptat a les circumstàncies, que em sembla que tota la gent que pugui és el que ha de fer. I deu haver algú que no pot fer, però els que puguin fer... Perdona'm. D'acord. No, és que em precipito, començo a parlar, com que m'has donat tantes gràcies. Sí, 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 les que a mi s'obren les tens tu. Escolta, Samantha Villar, tu ets molt de Nadal. Molt, moltíssim. Tu ets una dona, quan vols, una mica hieràtica, però ens consta que ets molt de Nadal. Molt, nosaltres érem 25 cada Nadal. Ja teníem clar que 25 no seríem i ara serem 6 si podem. Encara no ho tinc clar. Jo no sé si arribem a Nadal, la meva família està a València, i no sé si arribem a temps que ens puguem ajuntar. I si no, doncs no ho farem. Estem ja aplegant tots els regals del Pare Noel, que vinguin tots a casa, els nens, i ja està. Però t'afecta una mica emocionalment o no? Home, sí. Sí, sí. Jo la meva llagrimeta ja m'ha caigut, ja he fet el meu dol. Fa molta pena. Però, escolta, al final has d'escollir. O ens ajuntem per Nadal o ens ajuntem al tanatori. M'entens què vull dir? No cal. És així. Antonio Baños, per un anticapitalista com tu, això de no celebrar el Nadal, m'imagino que no és un drama, no? Jo sóc un home de passat festes. A mi m'agrada molt el concepte aquest. Jo tot ho faig passat festes. I d'aquí 4 dies, Setmana Santa, Cerdà. Sí, senyor. És així? Sí, senyor. Sí, però la Setmana Santa no sé si la puguem... Saps què em diuen, no? Que estàs al novembre i dius, d'aquí 4 dies ja, Setmana Santa. Ai, sí, sí. Sí, sí, sí. Qui ho havia de dir? No, però a l'estiu la gent diu, d'aquí 4 dies Nadal. Sí, dius, home, no correm. Jo ja estic passat festes. Anna Boada, sisplau, centra tot això en la mesura de les teves possibilitats humanes i tècniques. Bona nit, Xavi. Doncs déu-n'hi-do quina nit més intensa que ens espera, eh? Bé, si fem un compte enrere, queden 8 dies per Nadal. Aquest any probablement sigui un dels més estranys i menys màgics que hem viscut mai. Sense anar més lluny, la notícia del dia és que el rei emèrit passarà el Nadal a Abu Dhabi a causa de la Covid. La Pilar Eire ens ho explicarà més tard. Els sanitaris tenen clar que no podem abaixar la guàrdia i qualsevol pas en fals pot ser dramàtic. Això és el que comenta, per exemple, a Twitter, un metge resident de Madrid. I és que un dinar familiar aparentment inofensiu ens pot sortir molt car. I tot apunta que arribarà abans la tercera onada que els Reis Mags.
Aquesta nit hem convidat també al nostre plató el doctor Oriol Mitjà per saber com hem d'afrontar el Nadal de la Covid. I també coneixerem a una persona que té, atenció, 41 anys i s'ha passat 129 dies a l'Hospital de Bellvitge, 88 a la UCI, i encara s'està recuperant. Serà molt interessant saber com viurà ell aquest Nadal. Però avui també connectarem amb el doctor Elvis García. Ell és expert en salut pública a Harvard i s'ha mostrat molt crític amb l'últim spot que ha fet el Departament de Sanitat del govern espanyol per lluitar contra la Covid. És aquest. Família, què tal? Usa la mascarilla també en reunions familiares. Mantén la distància interpersonal i limita el número de contactes. Hola, Javier. Cuidar-nos. El mejor regalo de esta Navidad. Ministerio de Sanidad, Gobierno de España. Després ens explicarà per què. Parlarem també de la famosa vacuna de la Covid, perquè començarà a administrar-se el 4 de gener. L'únic que ara mateix està clar és que no tothom se la posaria. Quan surti la vacuna, us la posareu? Posar-la, des de luego, però no se basa en conillet d'Índies. Me da miedo. Miedete, ¿no? Miedo a la vacuna, no. Yo tengo miedo a quien ponga la obligación de vacunarse, a lo mejor. Tinc entès que altera la genètica del ser humà. Primero que se pongan los políticos y después no la ponem a nosotros. Això mateix. Com ara venen molts dies festius i hem d'encarar moltes celebracions, és bon moment per plantejar-nos si tenim clar què podem fer i què no durant els àpats. Us posem un exemple realista d'una situació que molts de nosaltres viurem durant els propers dies. Atenció! Imagineu-vos un dinar familiar de Nadal o Sant Esteve. Hi estan convidades 10 persones que formen part de 3 famílies bombolla diferents. La groga, la lila i també la verda. Totes elles estan reunides al menjador on es fa el dinar. I resulta que un dels membres de la família té Covid i no ho sap. Què pot passar? Si cap d'elles porta mascareta i el menjador no està ben ventilat, després de 4 hores, tots els membres de la família s'hauran contagiat. Si tots els familiars porten mascareta, però l'espai no està ben ventilat, després de 4 hores, com a molt, 2 familiars evitarien el contagi. En canvi, si tota la família porta mascareta, l'espai està ben ventilat i es redueix la trobada a 2 hores, només una persona es contagiaria. Conclusió. És més prudent anul·lar totes les trobades, festes i reunions familiars i fer-les més endavant o no? Aquesta és la pregunta que ella sempre em deixa una pregunta, m'entens, doctor? Què hauríem de fer, el Nadal, el mes de juliol? Sí, però aleshores serà com el Sant Jordi de juliol, que tampoc el va celebrant. No es va fer. Escolta'm, però l'informe és bastant bèstia, eh? O sigui, que tot i portant mascareta tots, hi ha possibilitat de contagi. Sí. Sí, al Nadal, sempre que hi ha contacte entre dues persones, hi ha una possibilitat de contagi. Hi ha un efecte que és que el 80% d'aquelles persones que són contagioses no infectaran una altra. Però hi ha un 20% que infectarà a molts. Això són els superespreaders. I com que és una loteria, no sabem si tocarà o no. És a dir, que és possible que es reunissin moltes famílies, no tinguessin cap problema, però una, que acabessin tots infectats i aquests, a la seva vegada, infectessin a molts més. Per tant, al Nadal s'han d'enviar aquests missatges per a població adulta, que per una banda els has de dir millor que no feu els Nadals, òbviament, perquè és que és la forma més segura que segur que no us contagiareu. Però hi haurà gent que sí que voldrà celebrar els Nadals i aleshores aquesta gent també els has de donar solucions possibles. I aquestes solucions són les mesures preventives que ja coneixem de la mascareta, la ventilació, la higiene de mans. I a més hi ha l'eina del test d'antigen que el que et diu és que si en aquell moment tu ets contagiós. Per tant, si jo a la meva família li faig a tots el test d'antigen abans de sopar o dinar, estic una miqueta més tranquil que no ens contagiarem. Però tu ets un doctor, tu tens un domini, tens aquest material per fer aquest test. Però la major part dels que ens estan veient, no. Hi hauria d'haver-hi la possibilitat que s'ho fes tothom. Aleshores, per fer-s'ho tothom és un test que ja està aprovat per comercialitzar-ho. Ho va aprovar l'Agència Espanyola del Medicament i la Comunitat Europea. On ho compro? Aleshores, ho comercialitzen unes distribuïdores i ho poden distribuir o bé a un hospital o bé a una farmàcia. El farmacèutic, a més, està emparat per la llei per poder fer aquests testos. Són tècnics sanitaris que tenen la capacitat. El que no autoritzen és la venda al públic. És a dir, no pots endur-te tu el test a casa teva. Haurien d'autoritzar-ho ja mateix. Hauria d'haver estat autoritzat ja. És a dir, el que diuen a la farmàcia és, a més, ha de venir vostè amb recepta, si no, no li fem la prova. Això és una errada. I això només depèn del Departament de Salut. A veure, el que sí que sabem és que, per normativa, l'Agència Espanyola del Medicament ha autoritzat la seva comercialització a les farmàcies perquè ho faci un farmacèutic. D'acord. I a partir d'aquí és el govern d'Espanya, que em sembla que ahir o avui ja ha donat llum verda perquè ho puguin fer-ho,
a la Comunitat de Madrid. I ara ja depèn de les comunitats i el Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya ha de fer dues coses. Primer, demanar-ho a Madrid i, segon, demanar als farmacèutics que llencin una campanya de promoció amb l'utilització del test d'antigen. En aquest moment els farmacèutics, ja m'han dit a mi, el president de l'Associació de Farmàcies de Catalunya, que estan preparats, tenen un pla en el que sectoritzaran les farmàcies. És a dir, les farmàcies que siguin molt grans guardaran un espai per, només per Covid, i les farmàcies que siguin més petites doncs diran que a unes hores del dia... Dispensa, doctor, en què quedem? Que hem d'anar allà a fer-nos-ho o que podem, que hauríem de poder tenir-ho a casa i fer-nos-ho a casa? Científicament, jo penso que és un test tan senzill com el de l'embaràs que s'hauria de poder fer a casa. Però això no està autoritzat ni ho estarà. Ja. Aleshores, el proper pas i el més ràpid seria que ho autoritzessin per les farmàcies. Però ja t'avanço que jo crec que tampoc arribarem per Nadal. Per tant, aquest Nadal tu podràs fer això, però, doctor, perdona que et digui de tu, però la major part de ciutadans encara no. Per exacte. Tant, encara és més perillós el fet de conviure en aquella jornada amb persones que no són les habituals. Avui hem llançat una campanya amb la Cambra de Comerç perquè es facin els tests a totes les persones que vulguin el dia 22, 23, 24 de desembre als centres comercials. Hem començat per Barcelona, mirarem d'arribar a altres llocs de Catalunya. La persona que anés a comprar per festes, doncs en aquell mateix moment es podria fer un test d'antigen. I... Aviam, explica'm això. Amb la Cambra de Comerç hi haurà uns proveïdors sanitaris que muntaran una carpa a l'entrada del centre comercial, que serà Les Glòries, el Gran Via 2, les Arenes i altres, el Diagonal Mar. Aleshores, el ciutadà va allà, ha de fer un copagament, no sé què costarà, si 10 o 15 euros, i li faran el test d'antigen i li diran que és negatiu i pot anar a celebrar el Nadal amb una miqueta més de tranquil·litat. A partir de quan, això? A partir del dia 22 a les 9 del matí, o a les 10. Això és molt important, eh? Trobo que és molt important i tant de bo fos extensible i féssim un pla com a Eslovàquia que ens testéssim tots abans del dia de Nadal. La Generalitat, ara endavant i ara endarrere. És a dir, la Generalitat, jo m'imagino que és molt difícil governar en aquesta situació, però realment, després d'obrir la mà, ens adonem que pugen de seguida els contagis i la Generalitat s'ha replegat amb reducció d'horaris de restauració, amb confinament municipal, etcètera, etcètera. És a dir, és lògic? És a dir, com governaries tu si depenés de tu? Quines mesures prendries, quines tres mesures prendries avui si tu fossis el conseller de Sanitat? Val. Aleshores, jo faria mesures molt intensives. Em gastaria molts calés i m'endeutaria molt. I ja em recuperaré econòmicament més endavant. I aleshores posaria un munt de rastrejadors, el programa Bluetooth que el tingués connectat tothom per intentar identificar els contactes i faria un testeig massiu d'antigen a tota la ciutadania de Catalunya. Això ja mateix, gastaria no sé quan, però faria avui. I això, el problema és que aquest coneixement fa molt de temps que el tenim. O sigui, és veritat que la gestió és una mica erràtica d'ara sí, ara no. No deixa de ser necessària, perquè el confinament és una de les mesures que tenim per tal de controlar la incidència de la Covid. Aleshores, si no fas res més, doncs al final has d'acabar fent confinaments. I ara, veritablement, a dia d'avui, estem prou malament. Sobretot, el nombre de casos totals és més o menys estable, però hi ha la xifra de transmissibilitat que ens està anunciant que començarem a anar malament en les properes setmanes. Que no anirem bé. Hi ha algú que no podrà anar a casa per aquest Nadal? Que és el rei emèrit. Tenim Pilar Eire. Pilar, bona nit. Hola, Xavier, ¿qué tal? Y amigos. Que hay muchos que hay ahí sentados que son amigos míos. ¿Este libro se lo mandarán al rey emérito? ¿Lo ha leído o no? Bueno, creo que, hombre, yo creo que no ha leído un libro en su vida, pero algún resumen y algunas páginas creo que sí que ha leído. A él le hacen gracia las anécdotas personales. Yo recuerdo que en mi libro anterior, La soledad de la reina, yo explicaba, bueno, esto es un poco psicalíptico, pero bueno, como es por la noche se puede explicar. Yo contaba que el rey se le contabilizaban 1.500 amantes y creo que él, a esto le hacía una gracia tremenda y siempre decía, oye, ¿con cuántas mujeres, dice Pilar, que me ha acostado? Le decía, 1.500.
presidenta, señor. ¡Oh, oh, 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 oh! Y le hacía mucha gracia porque se sentía como el Julio Iglesias de la monarquía. O sea, que a él estas frases sueltas le gustan. ¿Qué sabemos al margen de esos 1.500 encuentros que haya tenido? ¿Qué sabemos de lo que se ha dicho hoy, de que ha estado internado en un hospital, ingresado en un hospital? Bueno, a ver, yo he visto la noticia como todos vosotros por la mañana y entonces he acudido a mis fuentes. Tengo unas fuentes muy buenas que me han servido para varios libros, para escribir varios libros. Es gente que no me ha fallado nunca, que siempre me han contado la verdad. Y la frase literal que me han dicho es una mentira más que se ha contado de las muchas mentiras que se han contado de Juan Carlos. No ha estado enfermo, no está enfermo, no ha estado ingresado, no está ingresado en estos momentos. O sea que esto que se ha dicho, pues la verdad es que no se ajusta a la verdad. Por lo tanto, no tiene el coronavirus. No tiene el coronavirus, ni lo ha tenido, ni ha estado ingresado por este motivo. Ha habido un desmentido de Casa Real y la gente se ríe de los desmentidos de Casa Real. Pero en este caso, ¿qué sentido tiene que Casa Real desmienta que el rey ha estado enfermo? Que si tú figúrate que fuera mentira esto y hubiera estado enfermo de verdad, yeah, y podía desembocar en algo más grave y cómo quedaba. Entonces sí que se les caía todo el aparato. Y el rey, o sea, quería venir a España, ¿no? Por Navidad. No, a ver, esto también es otra de las tergiversaciones que yo pienso que ha habido estos meses. Las conversaciones para que el rey se fuera de España empezaron en la Navidad del año pasado. Tú tienes que pensar que en la Navidad de 2019, cuando llamaban a don Juan Carlos sus amigos, él ya les decía, es la última Navidad que pasó en España. Ha habido unas discusiones de dónde tenía que ir entre Moncloa y Casa Real durante varios meses, y cuando él se fue el 3 de agosto, que por cierto, no fue absolutamente nadie de su familia a despedirlo, fue únicamente el general San Roldán que se cuadró delante de él y el rey le dio un abrazo, fue la única persona que fue a despedirle, él sabía perfectamente, el rey, que no iba a volver nunca a España. Tiene algo de Shakespeare, de tragedia shakespeariana, la historia de un poco el rey Lear, sí, sí, o no sé qué conoce que... Sí, en fin, Pilar Aire, gracias por esta información contrastada. De nada. Buenas noches. Encantada. Buenas noches. Buenas noches. En fin, qui vulgui fer alguna pregunta, alguna consideració, aviam, Antonio Baños, sisplau. Moltes, faria mitja dotzena, però... No, fes-ne... No, una, és possible que una vegada es vacuni a tothom i el Covid passi a ser com una mena de grip i cada any hi hagi gent que té malalties i que mor tot i haver vacuna? Dos, què se sap dels... ràpids, què se sap dels síndromes, diguéssim, dels símptomes crònics? Si la gent que està patint... Escolta, això no és una consulta. Això ja va dir. Això és molt personal. La vacunació a països pobres. Un segonet. És que m'ha fet tres preguntes supercomplexes. És de ciència, se'n recorda de tot. No. No? Bueno. Va. Ja he acabat. La vacuna. O sigui, la vacuna... No recordo ni la primera pregunta. No, que no fos com la grip, que cada any hagi una... No, o sigui, són dos virus molt diferents. Un és un virus influenza, l'altre és un virus coronavirus. Aleshores, hi ha hagut moltes pandèmies en els darrers 10 anys per virus diferents. Aquest en concret és un virus que fa poques mutacions i que, per tant, en el moment en què t'has vacunat, desenvolupes la immunitat contra aquesta soca, que segurament et dona protecció contra soques amb petites variacions. És a dir, que si ens vacunem, la vacuna és eficaç, desenvolupem immunitat, quedem protegits durant molt de temps, mentre duri la immunitat. El que no sabem encara és si l'any vinent haurem perdut immunitat i caldrà fer una segona campanya de vacunació. No, doncs m'estalvio del mig. Països més pobres. Ara sabem que els països rics estan acumulant vacunes. Com es farà, com es fa aquestes coses perquè tot el planeta es pugui vacunar? Més tema que tu. Jo encara em plantejo com ho farem per vacunar-nos nosaltres. Perquè si estem dient que som un país pobre aquí, ara imagina't. Ja. Això és un tema de salut global, efectivament. El finançament no ve directament del govern, sinó que ha de venir segurament de fonts filantròpiques. I hi ha grans coalicions com la coalició Gavi, de vegades el Bill and Melinda Gates, que posen calés per comprar aquestes vacunes i fer-les arribar. L'OMS, diguem-ne, és un organisme tècnic que no té diners. Ells el que estan especialitzats és en buscar diners de finançadors externs i ho fan bastant bé o molt bé la distribució. És a dir, el que és fer l'enviament de la vacuna i intentar-la mantenir
en fred perquè es pugui després distribuir. Aleshores, la distribució al final l'acaba fent el govern amb les seves xarxes de sanitaris normals. Costarà molt més i probablement estaran, no serà el 21 que es puguin vacunar, sinó el 22, el 23, sis que s'acaben vacunant. Oriol, el que tothom vol saber és quan s'acaba això. Jo espero que aviat. A veure, aquesta... Com d'aviat? Aquesta vacuna de Pfizer, que ja s'ha publicat a les revistes científiques, ha funcionat molt, molt bé. Ha disminuït un 90-95%. Per tant, si tu et poses la vacuna, és molt poc probable que tinguis la Covid. En el moment en què hi ha una reducció tan gran dels casos, es creen uns tallafocs entre la població que impedeix que el virus salti d'una persona a l'altra, i en aquest moment això és el que es diu la immunitat de ramat. Com d'aviat? Doncs pensaria que si la distribució es comença el 27-28... Que la el dia dels innocents? Havia dit el dia dels innocents. Sí, el 27-28, ho han avançat, que havíeu dit el 4 sí. de gener, penso que ho han avançat, sí, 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 és a dir, hi ha avançat. Moltes ganes de... Perdona, sí. d'avançar-ho. Però la dinàmica de distribució d'aquesta temperatura... Espera, que acabi, d'aquesta vacuna sí, si a tan baixa ara, temperatura... Si comencen ara, quan s'acabaria tot això? En 6 mesos es poden assolir segurament... 6 mesos, Sí, de cara al juny, setembre vinent, ja no tindríem aquesta problemàtica, aquesta angoixa. Sí, sí, moltes ganes de que però ja estiguem... Però saps que estic escoltant ja la discussió interautonòmica de que aquesta autonomia en té més, de que l'altra en té menys... És a dir, la gent... Està fent política amb la Covid, però farà política també amb les vacunes. I des del punt de vista tècnic, aquesta temperatura tan baixa, etc., sí, sí. serà problemàtic o ho farem bé? No, a veure, aquesta temperatura tan baixa és un problema molt gran per l'Àfrica, perquè la vacuna de Pfizer no arribarà mai a l'Àfrica. Faran la d'Astra, no?, que és la més... Faran la d'AstraZeneca. O la que té menys èxit, però té una conservació més gran. Exacte. És a dir, els pobres tindran menys possibilitats de curar-se, com sempre. No, és molt bona vacuna, també, l'AstraZeneca, però el que passa que encara va una mica més endarrerida. No hi ha gel sec a l'Àfrica i, per tant, no es podrà fer aquesta distribució. A Catalunya sí que hi ha gel sec i hi ha els congeladors de menys 80, per tant, el sistema de distribució hauria de ser correcte. Jo no sóc expert en campanyes de vacunació ni en vacunes, i el que sí que he pogut veure és que en aquesta ocasió el que diu la sotsdirectora de campanyes de vacunació de la Generalitat m'agrada bastant, m'agrada molt. Sí? Una... Dóna confiança? Sí, em dóna confiança. Jo volia fer una altra pregunta. Sí, sisplau. Les famílies que... Una via que tenim, a banda d'evitar la trobada, però aquelles famílies que es vulguin, malgrat tot, trobar, complint les normatives, obrint finestres, etc., una solució possible per garantir almenys casos possibles és els tests d'antígens, però també hi ha molta gent que l'ha passat i es pregunta si tenint o no anticossos pot tornar-lo a agafar o no. És a dir, famílies que diuen, mira, l'hem passat el 5 o l'hem passat 4, ens podem reunir o no. En aquests casos, què diries? Una persona que l'ha passat amb símptomes, al cap de 30 dies desenvolupa uns anticossos que són suficientment forts com per protegir-te d'una reinfecció. És a dir, que aquesta persona, diguem-ne, que ja porta la vacuna posada, està bé que es faci un test d'antigen, segurament es vacunarà, però es deixaran pels últims, i és el que menys ha de patir. O sigui, si tens una persona que ja l'ha passada, una persona protegida, des del punt de vista que no pot tornar a agafar la Covid, i a més no pot, segurament no pot ser transmissor a un altre. Exacte. Això durant un període de 6 mesos. Després pot ser la immunitat desapareix. Però cal tenir el certificat mèdic conforme es tenen anticossos per estar segur d'això o no? No, mai hem... Aquí el Departament de Salut mai ha aprovat que hi hagués cap tipus de certificats, ni per anticossos ni tampoc per certificats virològics. O sigui, una de les propostes és que perquè es poguessin obrir teatres, centres culturals, o fins i tot restaurants o centres comercials, no? Ara que la Covid està pujant i estem patint per poder anar a tot aquest tipus de llocs, seria possible fer un test d'antigen a aquelles persones que fossin negatives que poguessin entrar. I això al Departament de Salut en general no els agrada perquè diuen que estem discriminant entre la persona positiva i la negativa. Però, no, aviam, quan tu et vacunen per anar a un país, et donen una targeta que t'has vacunat aquelles vacunes preceptives per anar a un país. Per què no, quan ens vacunem aquí, donar-nos una cèl·lula que quedi clar que estem vacunats? És a dir, imagina't l'entrada al camp del Barça. Que t'ho expliqui l'Antonio Baños, això. No, imagina't, jo el que et dic, imagina't l'entrada al camp del Barça. És a dir, la gent que no vulgui vacunar-se, no hi ha cap problema, però no pot entrar al camp del Barça.
Això, per exemple, seria una molt bona opció. Estàvem treballant en un pla per l'obertura del camp del Barça a la primavera, si la situació epidemiològica ho permet, i a més, tenint en compte que és un espai a l'aire obert, que es pot fer un aforament del 20%, és a dir, que hi hagi 10.000, 20.000 persones, que a més es pugui sectoritzar, que portin mascareta, i a més, que es pugui permetre l'entrada només a persones que se sàpiga que no són contagioses. Així es podria obrir el camp del Barça, oi? Però hi ha una sèrie d'assumpcions que no acceptem. Una pregunta, doctor, molt domèstica i pedestre. Aquests dies hi haurà molta gent a les cases que no es podrà comunicar amb la seva família i que, per tant, faran moltes videotrucades. Jo sempre m'he preguntat, el mòbil, això d'anar, ara et passo la mama, ara et passo el nen, el mòbil en si és un factor de contagi? Pot ser, l'objecte? El fet d'agafar un mòbil... Perquè l'hem tocat, vols dir, no? Sí, jo truco a la meva mare a l'altre món i li dic, hola, mama, estem aquí, ara et passo... Això que es farà molt a les cases? No, és a dir, dins de la llar, les persones que estan convivent ja no porten mascareta, tenen molt contacte entre si, toquen molts espais que són comuns, li diem fòmites, no? Ja sigui la forquilla i el ganivet, o sigui el mòbil, l'ordinador o el mando de la tele. I, per tant, és el mateix, és a dir, és un efecte més. Però hi ha aquestes dues vies de transmissió, una és per al contacte directe, que una gota caigui a sobre de la cara de l'altra persona, l'altra seria perquè toques el mateix got o el mando d'una persona que hi ha caigut una gota, i l'altra és per aerosols. I totes tres van funcionant a la vegada. Per tant, dins d'una llar, la probabilitat que els convivents s'infectin és bastant elevada. El secretari de Salut Pública va dir, si fóssim un país ric, estaria tot tancat i estaríem confinats. És a dir, podríem pagar a tots aquells que, pel fet d'estar tot tancat, doncs perden calés. La llei d'Argimon. Sí, exacte. Això, si poguéssim, seria òptim? Si fóssim un país... intel·ligent, hauríem pres mesures que no hauríem ni necessitat d'arribar al confinament. Per què hauríem posat molts diners abans de tenir unes incidències elevades que requerissin que necessitava un confinament? Ara, en el moment en què no hem superat aquesta primera fase... O sigui, que no som intel·ligents. Que no som intel·ligents o que no sabem acceptar d'una forma molt ràpida la creació de la nova evidència científica que ens diu que hi ha un problema nou pel qual necessitem solucions noves i les hem de posar en pràctica d'una forma molt ràpida sense perdre el temps en burocràcies ni en discussions estúpides. Hauríeu de demanar als científics. No, en situacions d'emergència s'han de prendre decisions ràpides. I per què? Doncs perquè s'han de salvar vides. Aleshores, qualsevol discussió que endarrereixi una decisió en un moment de pandèmia és una decisió que et porta a un increment en el nombre de morts. I això és un sentit comú i matemàtica pura. Aleshores, superat el fet que no som ni Vietnam, ni Tailàndia, ni Corea, ni Japó, ni Alemanya, perquè no hem fet les coses prou bé, doncs aleshores tenim una incidència que és bastant elevada. I per una incidència elevada, una de les eines que podem fer és un confinament més o menys permanent. Però el confinament permanent té un efecte molt gran sobre l'economia que has de poder compensar donant pagues a la gent a la qual li estàs perjudicant els seus negocis. Aleshores, aquesta solució B del doctor Argimon és bona, però no òptima. Ja. Tu has fotut molta canya a la gent d'Esquerra Republicana. Has dit que han fet mesures de dretes neoliberals amb l'endarreriment de decisions que eren imprescindibles prendre. Sí, sí, però no és Esquerra Republicana, sinó és a la gestió dels dos departaments que tenien responsabilitat en salut i en afers socials. I molt menys perquè fossin d'esquerres, perquè jo soc d'esquerres, declarat. I soc d'esquerres en el sentit de creure en la redistribució de la riquesa i en la protecció del vulnerable i en què l'Estat ha de fer una despesa, l'Estat ha de tenir un paper protagonista i gastar els diners que són de tots i fins i tot si cal endeutar-se per tal de salvar vides. És a dir, que no se'n pot discutir. I per què he criticat Esquerra? He criticat Esquerra perquè penso que han fet polítiques de dretes. I això dels restaurants és tan així, és a dir... Ens contagiem en els restaurants quan ens traiem la careta, la mascareta? T'ho he intentat explicar abans, és difícil de dir perquè és com una loteria.
És a dir, als restaurants, als teatres, als cinemes o a casa, hi ha molta gent que es traurà la mascareta i no passarà res, però hi ha uns poquets que són superdisseminadors i si t'agafa un superdisseminador, aleshores contagiarà molta gent d'aquell restaurant. Aleshores, els serveis de vigilància epidemiològica han trobat brots en restaurants, en funerals, en teatres i molts a les llars, sobretot a les llars, però en les altres circumstàncies també n'han trobat. Perdó, una pregunta. En teatre no ens traiem la mascareta? Han trobat un brot a un teatre. Amb gent que anava amb mascareta o sense mascareta? Els teatres són supersegurs, perquè les entrades es fan molt ben controlades. Perquè em sembla curiós, vull dir que potser es tracta d'un teatre on no anaven amb mascareta, però vull dir, els teatres, almenys on jo estic actuant i la gran majoria de gent que conec, tothom amb mascareta, estan separats. Vull dir que m'interessa especialment, no sabia, no coneixia l'existència d'aquest brot. Crec que el brot aquest va ser entre artistes. És a dir, els artistes actuaven sense portar la mascareta. Però això és com ara nosaltres aquí. Sí, sí, sí. Exactament igual, no? Però clar, ells estaven cantant, ballant... Tots amb una certa distància, però allà... Correcte, correcte. Hi ha una interacció. Però no al públic. No al públic, no al públic. L'avantatge del teatre i del cinema és que la gent no parla. Exacte, això és molt important. I també val a dir, per la teva tranquil·litat, que sé que t'ha fet patir aquest tema, que et puc dir que la gent no es queda després de les funcions, ni al bar, i allò que és molt raro pels actors que estem acostumats a sortir, que després no hi ha ningú, vull dir que en aquest sentit s'està fent bé. I després unes trobades nadalenques d'àpats Marcel Marceau, és a dir, com si no existís la paraula, que tot es fes a través del tricicle, diguéssim, el model, el tricicle, que a les cases es comenci, en comptes de parlar, no ho dic en broma, és a dir, incorporar el mim com un joc, sobretot amb els nens, per evitar multiplicar l'oralitat, no? Això seria un experiment social meravellós i que segurament controlaria la Covid. Per tant, condemnat al fracàs. A la Covid la controles, és a dir, la Covid s'expand quan es troben dues persones, parlen, canten o tenen intercanvis de... Com el tren del silenci, no? Aquest tren, els trens, que diuen que hi ha trens que posa tren del silenci. Per suposat, és a dir, si dues personetes estan separades, calladetes, amb la mascareta, en principi no passa. Cerdà, no em deixaves fer preguntes, ja que tu t'ho has fet, segon de ronda. No, te la deixes. És que tu les volies fer totes de cop, com sempre. Sempre volem més... Acumular. Però la gent està fent preguntes concretes de situacions clares i diàfanes. Tu fots unes interpretacions... No, i a més m'ha fet una pregunta política que tu segurament em pot ajudar. Sí, m'has dit que la contesti al bany, és que jo m'he agafat una mica... Fas Hegel, o sigui, el fer Hegel... Però si no portes els filòsofs, tu, aquí. Sí, no. Una cosa concreta. Has dit a Eslovàquia, de tots els models i experiments i proves que s'han fet, els epidemiòlegs, què heu après? És a dir, quina cosa que no sabíeu i que diu, mira, això que van fer aquest país, sigui el que sigui, això és nou i ha funcionat. O tot està inventat. Han funcionat moltes coses i el denominador comú és que hagin tingut gestors ràpids i àgils que hagin pres decisions ràpides. És a dir, que la ciència depenia d'uns bons polítics. Sí, sí, perquè han funcionat molts models diferents, és a dir, països democràtics, països comunistes, països dictatorials, països pobres, països rics, països hiperpoblats o amb molt poqueta població, i cadascun a la seva manera han pres també estratègies diferents o de fer confinaments massius fins a erradicar la malaltia. Per això preguntava... Doctor Mitjà, ens confinaran totalment després de les campanades? Clar, home, a veure, és que continuem... Ja portem 8 mesos i sembla que no ens acabem d'animar a fer estratègies més. Matemàtic. Jo penso que sí, és a dir... Que sí que ens podrien arribar a endurir les mesures. No serà un confinament domiciliari com el del març, però segurament caldrà endurir les mesures d'alguna forma o altra. Hi ha una eina o una estratègia que sí que s'ha de destacar, no?, perquè és bona. I és que volen testejar els nens quan tornin a les escoles, a la gent gran de les residències, quan surtin i hagin de tornar a la residència. I fins i tot els empresaris han llançat un document perquè els empresaris puguin testejar tots els seus treballadors al tornar del Nadal. Aleshores, què és el que passa? Que durant els 14 dies de Nadal, qui més qui menys, tindrà alguna trobada amb algun amic. I no em digueu que no. I aleshores, el dia 7 o 11 de... No, però ens has de donar l'adreça que... I vindrem a casa d'algun moment i ens fots allò al nas i... Vull dir que el dia 11 de gener està molt bé que es facin els testejos aquests. D'acord, d'acord. I sobretot a la gent gran, és a dir, avui... Ara en parlarem d'aquí una estona. D'aquí una estona parlarem d'això. L'Anna Boades té un testimoni d'algú que sap que està en una situació límit. Doncs sí, una persona que, sense voler-ho, s'ha convertit en un dels protagonistes de l'any. Jordi, bona nit, benvingut. Bona nit.
Tu tens 41 anys, un bon dia vas agafar Covid, et van haver d'ingressar perquè la cosa es va complicar molt, has passat 129 dies ingressat a l'Hospital de Bellvitge, 88 a la UCI i 2 mesos en coma. Ara entrarem en alguns detalls de tota aquesta història bastant dura, però una persona com tu, després de tot el que ha passat, com es planteja el Nadal? Com l'expressió que en català es diu, que el Nadal cada ovella al seu corral, m'ho plantejo així. Ja des que vaig sortir de l'hospital, surto de casa al mínim imprescindible per anar a rehabilitació i les festes no seran una diferència. Família directa, pares, sogres i ja està. I s'ha acabat. Sí. Quan vas despertar del coma, què és el primer que vas pensar? No ho recordo massa bé, però el que sí que recordo, no sé si va ser quan vaig despertar o no, perquè la quantitat de drogues que em donaven per mantenir-me estable, tinc imatges borroses, però el que sí que recordo és la cara de la meva dona dient, Jordi, no et pots ni imaginar el que ha passat. I clar, jo em vaig despertar cap a finals de maig, 27, em sembla que era. Et van ingressar al març. 26-27 de març. Vaig ingressar. En principi, amb un quadre normal, amb febres i tal, però sense ser cap cosa complicada. Però després sí que es va complicar. Però el que recordo és això. Clar, just quan acabava el confinament, la meva dona té un restaurant, i el fet d'haver tancat 2 mesos al restaurant que fa 40 anys que està obert era algo impensable. És una de les escenes que recordo de l'haver despertat. Tu vas, al setembre, vas sortir de l'hospital i vas començar la rehabilitació a l'Institut Goodman i vas poder començar a tornar a caminar. Vull que vegis unes imatges. Mira aquí. Què tenim avui de nou? Hem canviat la canoa. I ara la veu ja és, a veure? Una mica més normal. Vale. Vinga, i ara anem a fer tot l'exercici d'aixecar-nos. Vinga, una, dos... Recordes aquest moment? Sí, molt. Havies vist aquestes imatges? Ah, sí, sí. Sí, sí, els meus petits àngels de la guarda que em van ajudar molt. Això era a finals de juny, crec, a la UCI. I, bueno, això era cap a finals perquè tants passos no feia pas al principi. El simple fet que et fiquessin dret. La rehabilitació realment comença inclús quan estava en coma, ja. Ja venien fisioterapeutes i et fan fer moviments per evitar atròfia muscular, úlceres, etcètera. Però ja comences, simplement ficar-te dret i aguantar més d'un minut ja és un infern. Després ja caminar ja és un patiment, però mica en mica vas millorant i veus resultats. Has hagut de tornar a aprendre a respirar per poder caminar i moure't? Aprendre a respirar, sí, perquè et despertes i tens allà el tu, no pots parlar, no pots veure, no pots fer, no et pots moure. I arriba un dia, et van baixant el respirador i tal, i arriba un dia que et diuen, bueno, doncs hauríem de treure aquesta màquina, no?, perquè no aniràs, no te'n tornaràs a casa amb la màquina, no? I diuen, va, doncs demà la traiem a veure què tal, no? I això fa por, pensar... Fa pànic, perquè tu no estàs... Si no estàs respirant, tu. Hi ha algú que t'infla i funciona i dius, hòstia, és que no... I no te'n recordes, perquè algú no és... Algú que és automàtic que no hi has pensat mai, dius, no podré, no en sabré. És com... Recordo quan havia treure el carnet de cotxe, dic, jo no sabré conduir, no sabré fer 3 coses alhora. Doncs la mateixa sensació. Però al final, sí, de fet, em vaig acollir tant que vaig dir, no, mira, avui fem 10 hores, o 18, no sé quantes, i a la mitjanit em torneu a empalmar i me'n vaig arrepentir, perquè realment no... Vaig allargar un dia que realment va ser agonia, perquè al final fins i tot el propi respirador com que el rebutjava. Me'n vaig arrepentir, però bueno, al final va funcionar i encara estic respirant. Tornem a mirar la pantalla. Ara veuràs el rostre de 3 persones, si no m'equivoco. Et sonen? Qui són? La doctora d'intensius, la Santa Fosta, el doctor Pérez, i també de l'UCI. Són membres de l'equip sanitari que et va atendre durant tot el temps que vas estar ingressat. Sí, a la gent de l'UCI hi ha una part, perquè vaig recórrer totes les UCIs que hi ha a l'Hospital de Bellvitge. A la Santa Fosta i l'altre són més de la primera època, amb la qual jo no estava conscient. Han passat moltes coses, però jo no... És crucial. Els que van patir són la família, no jo.
i el Javier Pérez era el pneumòleg ja quan vaig pujar a planta. Quina relació vas tenir amb ells? És crucial la tasca de la gent que treballa als hospitals per tirar endavant? És vital. Jo, en el meu cas, estic molt, molt, molt agraït i sempre he tingut... Jordi, m'imagino que... Perdona'm, bona nit. Bona nit. Que quan veus... No, ja sé que és molt evident el que et diré, però quan tot d'una veus que la gent està de festa, passa de tot, i no respecta les mesures ni les precaucions, m'imagino que des de la teva perspectiva deus ser un rebuig atòmic, no? Bé, penso que són uns inconscients. Simplement no va amb ells, no ho entenen. Doctor, per què tot d'una el mateix virus causa problemes tan intensos com els del Jordi? O hi ha gent que cursa en un estat gripal... Asimptomàtic. Al marge dels asimptomàtics, no. Però hi ha gent que ho experimenta com una grip més o menys intensa i prou. És una loteria, també, eh? O sigui, agafes el virus i no saps si et tocarà l'episodi bo o l'episodi dolent. Hi ha alguns factors predisposants de la genètica de l'hoste, de la persona que agafa el virus, però, per regla general, el que passa és que el virus comença a replicar-se, activa el sistema immunitari, és a dir, les nostres defenses, les defenses es tornen boges i fan una inflamació molt gran als pulmons, i aquesta fase hiperinflamatòria o immunitària és la que veritablement acaba causant aquests estralls. Aleshores, hem millorat molt en el que són els tractaments, s'han buscat tractaments per les dues fases, per la primera fase viral i per la fase inflamatòria. Per la fase inflamatòria s'han trobat algunes medicines, com la dexametasona, que han funcionat. Per la primera fase portem 8 mesos i avancem molt poquet a poquet, és a dir, ens costa molt trobar antivirals que inhibeixin el virus, i ara n'hi ha hagut un, que és el que li van posar al Donald Trump, que és el Regeneron, i que ha funcionat molt bé, disminueix la càrrega viral entre 100 i 1.000 vegades. I això ens ho poden posar a qualsevol de nosaltres, a Catalunya? No, encara no. Aleshores, la FDA pels americans ha donat una aprovació d'emergència, i aleshores potser estaria molt bé que també donéssim una aprovació d'emergència aquí i ho poguéssim utilitzar. I sobretot es dona a persones de risc que tenen més de 60 anys i que tenen... Però què és car? És molt car? O quin és el motiu per al qual aquí no es pugui aplicar el que funciona també als Estats Units? No ho sé. És car, costa uns 3.000, 3.500 euros. Aleshores, se li donaria a una persona que acaba d'agafar la Covid, però que té algun factor que et fa pensar que pot anar malament, perquè ja està tenint molta inflamació, o perquè és una persona gran o que té alguna altra malaltia, li posaries aquest anticòs monoclonal, desapareixeria el virus i evitaries que progressés als problemes tan greus. Ja, ja. Doncs hauríem de tenir això aquí. És cert, sí. Espavila't. Parla amb la Generalitat o amb el govern d'Espanya. Doctor. Sí, el doctor diu que és una loteria, doncs et va tocar malauradament la loteria, eh? Sí, molt gordo. Tots els números, creus que tornaràs a ser el Jordi d'abans? Bueno, faré el que faci falta per, si més no, aproximar-me molt. Ja el tema, bueno, a nivell de seqüela, el tema pulmonar, al 100% segur que no tornaré, però sí que tinc esperança que estigui bastant millor d'aquí uns mesos que no pas ara. Doncs moltíssimes gràcies per haver vingut i haver-nos-ho explicat a tots. I molta força, Jordi. Jordi, endavant. Gràcies. Gràcies. Gràcies, gràcies. Estàvem tots... Estàveu tots molt seriosos, eh? Home, és que quines seqüeles, eh? Estel! No, a mi perquè... A mi, a tots, no? Jo penso que també, a banda del factor que estem parlant, hi ha un factor de cansament psicològic i d'una part que no tenim espai per treure-la. Vull dir que aquestes mesures, totes les que s'estan prenent, ja estic completament a favor i les hem de complir, però... Ai, ara no vull anar gaire perquè no voldria plorar. Però no, però saps què passa? Que al final se'ns permet només sortir per anar a treballar, per alimentar un sistema que quan el sistema falla salva només els de sempre i la resta, que som els que aguantem aquí la piràmide, no tenim petits moments d'oci o de petites llibertats per expressar com ens sentim. Fa molt que no abracem, fa molt que no podem... Coneixer gent que hagi patit el virus? Una angoixa molt grossa. Sí, sí, sí. El meu sogre va estar molt greu, la meva sogre va passar després i... Ho han superat bé? Ho han superat bé, però vull dir que també estem deixant de banda tota aquesta part d'alliberar-nos psicològicament
I és que és fàcil que et venen ganes de plorar perquè portem una càrrega emocional tots i totes molt bèstia des de fa masses mesos, no? De plorar i de no seguir les mesures de seguretat, que jo et volia llançar aquesta pregunta també, si creus que estem en un moment particularment crític perquè s'ajunta, que portem gairebé un any, estem esgotats, ja comença a arribar la vacuna, sembla que això s'acaba, però en canvi els contagis estan pujant, estem en un moment horrorós, la gent ja comença a estar fins i tot desquiciada. Jo veig gent ja que fa uns raonaments raríssims per tal de tenir una coartada per veure algú o trencar el perimetral o el que sigui. És un moment crític, ara, els pròxims mesos, podem fallar molt greu? Sí, sí, no, és el moment més crític, diguem-ne, no? Venim ja de molts mesos de molt de patiment i moltíssimes morts que es van acumulant, no? Tenim una sèrie de coneixements que podem aplicar tant en la vessant preventiva com en la vessant de tractament. Però el que passa és que ens agafen un moment de molt de cansament, molta confusió, perquè els missatges han estat contradictoris. Ara, sí. Aleshores... És que perdoneu. Sí. Jo estic obsedit últimament amb que qui té la vocació política i es troba en una situació com aquesta ha de manar, li agradi més, li agradi menys. És a dir, la confusió que tenim els ciutadans, en general, de quan ens diuen que podem... És perimetral, municipal, comarcal, de que podem sortir, però que no podem sortir... Però... I ara obrim la Puríssima, és a dir, i vinga tothom a comprar allà... Crec, i ho estem pagant ara. Crec que manar és... Qui té la vocació de fer-ho, també té l'obligació de fer-ho. Sí, sí. I trobo que, perdoneu, en aquest context de tot el que esteu dient, a sobre s'hi afegeix el fet que t'emboliquen molt i al final dius... Escolta... Vam patir una pandèmia que no era mèdica ni viral, que va ser econòmica, el 2008, que tenia, a més, quan ho estàs explicant, em recordava les mesures, quan més ràpides es van prendre, millor. Als Estats Units van deixar caure Lehman Brothers, van salvar Bank of America, van injectar $1 bilió i en poques setmanes van poder... Altres països ho van fer més lentament i hi ha una similitud en les velocitats de contagi. Curiosament, aquella epidèmia de codícia, per dir-ho d'alguna manera, no vírica, afectava sobretot a una població que podem dir els banquers. Se'ls van donar 70.000 milions perquè els seus negocis funcionessin. Ara que afecten a bars, autònoms i tot això, és curiós que aquests 70.000 milions no estiguin al carrer. No sé, excedeix les teves coneixements d'epidemiologia. Et mirava tu, però dir que com a poblacions humanes, diguéssim, la població de banquers té un grau d'immunitat a les pandèmies superior. Jo no sé si és genètic. La teva mare et renyarà. Hauríem de mirar, de treure mare... sang dels banquers, a veure si és genètic o què. La teva mare et renyarà i et dirà, t'has embolicat Mama, i no... Bueno. T'has embolicat tot d'una i no s'entenia. Però escolta, una cosa... Santa, jo avui he parlat doctor, amb la seva mare. El doctor anava fent així. Fàbies, diu que la seva mare ja estigui acostumada. Sí, pateix molt. Sí, no, però diu, ojo, no t'emboliquis. Diu, no diguis res, no facis emprenyar el Serdà, em diu la mare. És veritat, però una cosa, realment ho estem fent nosaltres tan malament? I ho pregunto per la següent raó. Alemanya era un exemple de com de bé havia actuat, posant-hi diners, tenia més llits d'UCI que nosaltres, tenia més rastrejadors, va controlar la primera onada de manera exemplar, i ara estan pitjor que nosaltres. En què ha fallat Alemanya? Tan malament ho fem nosaltres? En petites decisions successives, no... Xavier, no concloents. Xavier, li ha fet la pregunta a ell. Sí, ara. Tens tendència. Tens aquest remolc. Dóna-li les gràcies. El cas d'Alemanya és platòric. Ho tenien molt bé. I després, aquesta situació òptima fa que patinis. Pot ser també, però... S'han confiat massa. Però en qualsevol cas, jo no diria que Alemanya ha fallat. Alemanya ha anat molt, molt bé. Ha arribat ara a un punt determinat en el qual els ha repuntat una miqueta. Estan a 300 casos d'incidència acumulada en 14 dies per 100.000 habitants. I nosaltres ara, que estem millor que mai, estem a 220, no? Per tant, els alemanys no estan malament, però els seus llindars per passar a polítiques molt més restrictives i molt més contundents és més baix que el nostre. Nosaltres passarem a un confinament total quan estiguem a 800, i ells arriben a 300 i ja els entra el pànic. A dia d'avui continuen tenint 10 vegades menys morts que nosaltres. 10 vegades menys morts. Per tant, Alemanya molt bé. Si ho haguéssim fet com a Alemanya, firmo. Molt bé, doncs aquí estem embolicats en tota aquesta mena de qüestió. És a dir, realment, jo abans t'ho he preguntat, però t'ho torno a preguntar, què hauria d'haver fet millor la Generalitat de Catalunya? Què creus? En què creus
que hauríem millorat ostensiblement si ho hagués fet d'una altra manera? Hi ha múltiples fases en una epidèmia. Hi ha una fase en què el virus encara està arribant. En aquell moment pots tancar els aeroports, si ets molt valent, i si dius no el deixo entrar, aleshores mai arribes a ser. Això ho han fet a Nova Zelanda. Després entra el virus, comença a disseminar-se, però si ets llest i ràpid i veus que està començant a disseminar, el que fas és que quan tens dos casos fas una contenció immediata, a més fas una cerca de tots els seus contactes. Val, però encara pots passar a una altra fase que se t'escapin i muntes una patrulla de rastrejadors i a més utilitzes totes les tècniques de big data, de geolocalització, el que calgui per poder identificar els contactes. El contacte és aquella persona que pot ser portador del virus, però que no està demostrant símptomes i no el podem identificar. En canvi, el mòbil sí que ens pot dir que aquella persona podria ser un portador del virus. I aquesta fase tampoc la vam fer bé, perquè no teníem rastrejadors, no vam acceptar el Bluetooth. El radar Covid em sembla que fa una setmana que no l'ha acceptat, però tenen uns follons que encara ningú no l'està utilitzant. I ja si se't descontrola encara molt més, aleshores ja sí que pots començar a fer testejos massius, com seria els testejos amb PCR. Al principi de tota la pandèmia no hi havia PCR suficients, els hospitals en podien fer 5.000 al dia. Van incrementar molt la capacitat cap al juliol, l'agost, i en podien fer 30.000. Però és que encara s'haguessin pogut fer més PCRs si haguéssim sabut coordinar tota la societat civil, és a dir, empresaris, laboratoris privats, centres de recerca, centres universitaris, perquè tots aquests també podien incrementar en 20.000 PCRs més al dia. Total, que ens plantàvem un nombre de PCRs que testejàvem tots. Després, òbviament, la promoció de la salut, és a dir, enviar missatges que siguin molt clars, prendre un lideratge com el de la Merkel o com el d'un altre ministre que sigui considerada una líder d'opinió i que la població se la cregui i que, per tant, quan els diguin no heu de sortir de casa, la gent no sortirà de casa. Puc dir una cosa sobre això? Aquí vam treure tres generals, eh? Recordeu, el primer, un general, soldats que donen medalles. O sigui que aquí ja es va provar de fer això, eh? Perquè, vull dir, la Generalitat ho ha fet malament també, però recordem el governador d'Espanya, els primers mesos, que tenien un guàrdia civil dient que havien agafat gent robant taronges i totes aquelles coses. No, si la gestió del govern d'Espanya i del Departament de Salut han estat molt similars. Molt similars, exacte. No hi ha hagut pràcticament diferències. No era per rescatar una ni l'altra. No, vull dir... Però vull dir, la primera idea que va sortir aquí és treure gent amb medalles. No, però és cert que quan manava el govern d'Espanya, les comunitats autònomes totes es queixaven d'aquest centralisme. Després la guerra Madrid-Sánchez, que ha sigut... I ara li tornen a dir el govern d'Espanya que està deixant soles a les comunitats autònomes. Però què creus que ha estat? Ha estat falta d'audàcia? Ha estat negligència? Ha estat la burocràcia? Per què no s'ha pogut activar? Perdona, Madrid ho ha fet millor que nosaltres? No, a veure, la comunitat autònoma de Madrid, post-desconfinament, m'estàs demanant, no, ho han fet molt malament, a veure, va haver-hi un... Però va haver un moment que tu estaves fascinat, eh? Sí, perquè el dia 15 de setembre la Ayuso gasta 6 milions d'euros per comprar test d'antigen. I va als barris pobres, que és on hi havia molta incidència, i comença a testejar tothom. I experimenta que en aquells barris disminueix la incidència. Això és una estratègia fonamental. I que a dia d'avui estem utilitzant a Catalunya. És a dir, he estat capaç o he posat suficient pressió com perquè fem l'estratègia Ayuso a Catalunya. Aleshores, aquesta estratègia de testeig massiu en barris d'alta incidència està molt bé. Aleshores, això de l'Ayuso ho va fer molt bé. Clar, a veure, tampoc puc dir que tot el que fa l'Ayuso estigui molt malament perquè sigui del PP. No, si fa una cosa bé se li diu i ja està. El que passa és que ara no li va tan bé. Les xifres tampoc li són tan... Si és que tampoc eren... Volia dir una cosa que no costa diners i que segurament pels meus àmbits, els que em dedico, m'hi fixo més, que és la comunicació. Això no costa diners. És més, no costa diners fer-ho bé. Si ho fas malament sí que costa diners, perquè llavors els missatges que rebem amb els ciutadans, com dèiem, són contradictoris i sobretot són aclaparadors. Tu deies, hem de ser clars. Jo, si no recordo malament, la mesura de portar la mascareta perennament es va començar a dur a terme el juliol, si no recordo malament. Jo penso que en aquell moment se'ns satura i se'ns fa portar la mascareta pel carrer, quan feia un temps se'ns deia que no servia per res la mascareta, i no se'ns recalca un missatge que ha trigat molt a calar entre tots plegats, que és, se'ns cansa portant una mascareta pel carrer quan era evident que no feia falta, vèiem la gent als bars que no la duia i tu caminaves pel costat i sí que l'havies de portar, i en canvi arribàvem a casa de la gent i ens la trèiem, quan segurament un missatge molt més clar i menys paternalista, de
dir, l'important és quan entreu a casa la gent, etc. I amb això ha passat amb moltes altres coses. Però ho han dit per activa i té a veure amb aquest cansament que tenim com a ciutadans. Ens ho han dit per activa i per passiva, per això. El què? Ens ho han dit per activa i per passiva, allò de les mascaretes. Sí, però se'ns ha donat no només aquesta informació, sinó molta d'altra, i jo crec que comunicar bé les coses i no saturar-nos era important. Dispensa'm, Estel, dispensa'm. I tant. Dispensa'm. Anna Boades, perquè és que ens està esperant. Sí, sí, algú. Sí, tenim... Anem a parlar precisament de les residències. Doncs sí, tenim a la Maria José Carcelén. Bona nit, Maria José. Hola, bona nit. Què tal? Tu ets portaveu de l'associació 5+1, que és una associació de familiars de gent que viu a residències. Uh-huh. I, bé, estem molt preocupats en general per tot el que està passant a les residències, però especialment pel que està passant a la residència de Tremp, on a dia d'avui ja hi ha acumulats 58 residents morts. Des del vostre criteri, segons el vostre punt de vista, què és el que està passant i què s'està fent malament allà? Bé, si la informació que tenim és certa, el que sembla ser que ha passat és que la Generalitat va decidir el mes de juliol posar oxigen a unes 40 i pico residències en el conjunt del país. Una d'elles va de Tremp, amb la intenció de derivar positius d'altres residències en aquesta, no? Entenent que amb posar oxigen ja ho havia fet tot, no? Pensem que per la informació que tenim és que pot ser això, i això és la causa, jo creiem, la causa és el que està passant ara. Per què? Perquè en aquesta residència sembla ser que a la primera onada només hi va haver un cas. Per tant, si és cert que han portat positius, és evident que ha estat una decisió absolutament desastrosa, no? Perquè estan restringint les visites dels familiars per intentar que no entri el virus, però alhora, sense saber si són o no positius, eh? Però alhora la Generalitat el que fa és posar positiu dintre de les residències, no? Això també ha passat a la residència Mossèn Homs de Terrassa. De fet, allà sí que ho tenim claríssim, perquè sabem que el dia 26 van entrar 5 persones positives i el dia 6 de novembre ja hi havia positius a la mateixa planta on van posar aquestes persones. D'acord. Per tant, l'error, o el gran error, o el principal error, és el trasllat de positius en aquesta residència o aquestes residències. Uh-huh. Per tant, qui és el responsable o els responsables d'aquesta situació, segons el vostre punt de vista? Qui ha decidit fer-ho? Per nosaltres, caríssimament, el Departament de Salut. A veure, nosaltres podem entendre determinats errors al mes de març, però ara ja no els podem entendre. Nosaltres, al març, ja estàvem demanant aïllar els positius fora de les residències, perquè no hem d'oblidar una qüestió que és molt important. Les residències són llars. No hi ha servei d'infermeria ni metge a 24 hores. Les persones que allà treballen no tenen formació sanitària. A les nits només hi ha agricultors. Uh-huh. Per tant, impossible d'atendre persones que estan malaltes. Uh-huh. És evident que no li podem posar a persones que no tenen aquesta formació la gestió d'una malaltia infecciosa uh-huh. com és aquesta. Yeah. On tothom veu com es treuen i es posen els trajos aquests que porten als hospitals. Yeah. Crec que... fer això amb residències és perillós perquè, evidentment, podem escampar el virus. Nosaltres demanaven aïllar fora de les residències els positius, tot el contrari del que s'està fent. De fet, a Barcelona es va començar a fer a finals del mes d'abril, no? I jo crec que va ser una molt bona mesura, perquè és molt difícil gestionar aquesta malaltia. Es va crear la residència del Paral·lel, i altres equipaments. Maria José, nosaltres el que pensem és que és el que s'ha de tornar a fer, però ja. Una cosa que ens té també preocupats. Nosaltres hem contactat amb familiars de gent que ha mort en aquesta residència i finalment no han volgut entrar a parlar amb nosaltres en directe. També hem contactat amb sanitaris. A Tremp hi ha tensió i ens ho han dit i és un fet, perquè hi ha por entre els veïns, entre els familiars dels residents, entre els sanitaris. Per què hi ha una mena de llei del silenci? Per què hi ha poca transparència, opacitat, amb el que està passant en concret en aquesta residència i a Tremp? Què està passant? A qui li tenen por? Nosaltres no ho sabem, però aquesta manera de fer, aquesta opacitat, és la que hem viscut durant tota la pandèmia, eh? O sigui, hi ha familiars que la primera notícia que van tenir és que el seu sistema s'havia mort. O sigui, i aquí, pel que sabem, també ha passat això. Per tant, no interessa explicar què passa. Si és cert que el problema és
que han portat positius d'una altra residència amb una residència que no tenien anticossos, que és evident que això no es vol reconèixer. I d'altra banda, no hem d'oblidar un tema molt important. Primer, les famílies normalment no tenen una relació entre elles. Per tant, és molt fàcil, d'alguna manera, no donar tota l'explicació, perquè com que no es pot fer una pinya, doncs és molt complicat. Tampoc interessa. Nosaltres creiem que és un lloc petit, que és un lloc petit. L'Església encara té doncs, molt de poder, on els poders fàctics que ens diuen alguna persona a la que hem parlat nosaltres també, i hi ha por. A nosaltres, una persona a la que hem pogut parlar, ens ha dit costa molt de parlar. Hi ha com una mena de llei del silenci, ningú pot explicar què ha passat. Bé, aquest cap de setmana, bé, en concret el dissabte, fareu una concentració a plaça Sant Jaume per reivindicar què, exactament? Reivindicar que s'ha d'aturar. Aquest pla que té la Generalitat no es pot dur a terme, perquè és evident que això posa en perill absolutament les persones que viuen a les residències. Les residències que seran receptores, allà viuen persones tan vulnerables com la residència de la que traiem els positius. Per tant, posar els positius allà, és evident que hi ha un risc de que això s'escampi ràpidament. Estem posant en risc no només les persones grans, sinó també els propis treballadors. I tampoc li podrem donar una atenció sanitària, perquè a les residències el servei mèdic són dues taules i dues cadires, perquè no hi ha cap sanitària al torn de nit. No hi ha possibilitat ni de posar un sèrum endovenós. Quan a l'abril vam aconseguir que la gent gran arribés als hospitals, quan van obrir els hospitals per la gent gran arribava desnutrida i deshidratada. Sí, sí, Déu-n'hi-do. Qui atendrà aquestes persones? No, i tant. Ningú. Maria José, moltíssimes gràcies per entrar amb nosaltres. Li traslladem aquests comentaris al doctor Mizzavi, amb què ens pot dir o si sap alguna cosa. Moltes gràcies. Gràcies, Maria José. Oriol, tu has estat molt dur amb l'administració pel que fa a, precisament, les residències de gent gran, que jo crec que ens hauríem de plantejar la qüestió, no només respecte a la qüestió sanitària que ha succeït, sinó a, segurament, bastantes famílies es plantejaran si aquella gent gran ha d'estar en residències o no. És una qüestió. I és impressionant, hi ha hagut bastants casos de gent gran que ha desheredat els fills en la situació d'adversitat que s'han trobat a les residències. Però, en tot cas, tu vas denunciar durant la primera onada que es van enviar circulars a les residències demanant contenció a l'hora d'enviar malalts als hospitals. És a dir, com de dir, no ens els envieu a la gent gran que no és operatiu i no donem l'abast, no? Sí, sí, això és un tema molt delicat, eh? És a dir, el que això demostra és que va haver-hi un col·lapse del sistema sanitari i, per tant, la lliçó que haurem de treure en el futur és que hem de reestructurar i posar molts més diners en el sistema sanitari. Això és la revolució que haurem de fer i, per tant, l'exemple de les residències ens serveix per dibuixar una fotografia d'un sistema sanitari que quan se'l necessita no et dona l'abast per respondre. A les residències hi havia dues problemàtiques, van fer estudis. La primera problemàtica era que no teníem capacitat de prevenir que el virus entrés dins d'aquestes residències. Hi havia moltes que no tenien EPIs, etc. I allò eren unes trampes mortals perquè els avis, que ja són fràgils de per si, tenien moltes zones comuns i compartien habitació, els cuidadors pujaven d'una planta a l'altra i, per tant, el virus s'escampava rapidíssimament. Entre el 30 i el 50% dels avis de residències infectades acabaven agafant el virus i molts d'aquests acabaven morint, fins al punt que moren 5.000 persones al nostre país, d'un total de 90.000 residents. I aleshores, en aquest moment et planteges, què ha passat? Ha estat només que ha entrat el virus? I és quan vam anar a mirar com havia funcionat el sistema de tractament. És a dir, no ja la prevenció de si s'havia posat una barrera perquè el virus no entrés dins d'aquests llocs, sinó en el moment en què una persona queia malalta, si el sistema sanitari responia per ajudar-lo. I tu vas dir que no. Jo vaig dir que no. A veure, però em permets un moment, perquè et va contestar el doctor Gimón. Sí. Et va contestar, recordem el que et va dir.
Ahir l'infectòleg Oriol Mitjà assegurava que hi havia evidències que en la primera onada, és a dir, el mes de març i abril, el govern havia enviat circulars que demanaven a les residències que es continguessin a l'hora d'enviar malalts cap als hospitals. Li consta? Això a mi no em consta. Això a mi no em consta i hem de recordar clarament, i jo crec que el doctor Oriol Mitjà ho coneix bé, que, per exemple, hi ha un element que es diu, o un concepte que tenim, que es diu el sostre terapèutic. És a dir, tu, amb una persona, quan entra en un centre sanitari, has de pensar si el que li pots oferir és un guany i un benefici per ell o faràs més mal que bé. Per tant, aquí hem de ser molt curosos en com expliquem les coses i què diem. Per un altre cantó, jo no tinc aquesta constància. Si ell la té, que la porti un jutge. Però que la porti i l'ensenyi. Va ser categòric, eh? Es va emprenyar. Sí, sí, i jo li responc, però amb molta claredat i molta tranquil·litat, no? Perquè el que ell deia és que hi ha un sostre terapèutic, de manera que una persona que té una malaltia terminal potser es decideix no fer gaire més per no fer-li patir. Aleshores, això és un llindar que els metges coneixem i que ja està regulat per una sèrie d'escales de puntuació. Si vostè puntua tant, aleshores és que pot ser millor que no li fem gaire més. El que va passar durant la pandèmia és que aquest llindar es va pujar moltíssim. Es va pujar molt. I es deixava morir a persones que veritablement estaven molt bé. Aleshores, l'exemple més exagerat va passar a Madrid o altres comunitats com a l'Aragó, que van copiar el que deia Madrid. I a Madrid hi ha una classificació que es diu el Bartel. Però això que has dit és molt bèstia, eh? Sí, a veure, a Madrid deien que no enviïn a l'hospital a cap persona que tingui un Bartel de 60, que vol dir, si l'avi, per exemple, necessita que li ajudis a tallar la carn, o que li costa baixar els esglaons, o que li costa anar a comprar sol, o que de vegades se li escapa una mica el pipi, aquest avi, que jo tinc un familiar que penso que està molt bé, aquest avi que no pot tallar la carn suficient, aquest ja no me l'enviï perquè és que ja no val la pena que fem res per ell. Aleshores, dos dies més tard van corregir i van dir, no, no, si no pot tallar-se la carn, no, ha de ser que li hagi de donar tot l'àpat, és a dir, que li hagi de fer unes papilles i alimentar-lo. Per tant, van acabar corregint i van dient, no, serà un Bartel de 50, que és el que ha utilitzat els hospitals de Catalunya, i això no són circulars, són els protocols de la Generalitat de Catalunya. I els protocols de la Generalitat de Catalunya estan a la web gencat.cat i segur que el doctor Gimón els coneix, i no ens estem referint al mateix, no ens estem referint al sostre terapèutic, estem dient que el sistema sanitari va col·lapsar de tal manera que, els hospitals estaven plens i, per tant, havien de decidir quina persona prioritzar. I dins d'aquesta priorització es va pujar al llindar, de manera que si avui la mateixa persona agafa la Covid, l'atendran. Però al març, com que estava tot col·lapsat, no la van atendre. Per tant, què és el que hem d'acceptar? Que va col·lapsar el sistema sanitari. I ja està, i no és culpa de ningú. Havíem dit que teníem el millor sistema sanitari, un dels millors del món. No és culpa de ningú, o sí? O és culpa de tots. Clar, o és culpa de tots, però vull dir-te que aquests protocols els van redactar uns comitès deontològics que van considerar que qui havien de prioritzar. Ho van signar 18 societats científiques espanyoles. Vostè té la sensació que això no tornarà a passar? Però, a veure, va ser una situació de guerra. El que passa és que s'ha d'explicar i no pot sortir ni el conseller El Homrani ni el doctor Gimón a dir que era una situació de normalitat en la qual s'aplicava un sostre de limitació de l'esforç terapèutic. Això no és així. Però el Sergi pregunta, això no tornarà a passar? Home, espero que no, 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 a veure... És a dir, et consta que això s'ha corregit? El sistema sanitari continua sent molt semblant, es van incrementar molt el nombre de llits d'UCI, van pujar a tot el país a 4.400 unitats, quan teníem requeriments de 5.500, per tant, volia dir que hi havia 1.000 persones que s'estaven quedant fora de les UCIs, segons els informes oficials. Els nivells d'infecciositat i de gravetat que hi havia al març i a l'abril no han tornat a succeir i espero que tampoc succeiran a la tercera onada. Per tant, és molt improbable que torni a passar. Però aquesta situació de col·lapse s'entén, eh? Però tot el retras diagnòstic d'altres malalties, quants morts pot haver causat, també? Sí, això és una cosa que... Ja sé que no se sap. Avui n'ha parlat el doctor Taberner. Però parlem d'això. I representant 50 científics, crec, que era la xifra, però ell ha dit que, esclar, és a dir, infarts, ictus, gent que té càncer i que encara no han pogut atendre. No heu tingut cap amiga, cap tieta que tenia 65 anys i li deien, ui, si empitjora ja no la podrem intubar perquè n'hi ha dos de 40 que van per davant.
Això m'ha passat a mi, no sé si sóc l'única persona de Catalunya que ho ha passat. Però tu dius, era una guerra, era una catàstrofe. I jo penso, home, si ens hagués passat per sobre el Katrina, sí que és una cosa que no pots preveure. Però aquesta era una situació, com tu bé has dit, que si s'haguessin pres les mesures que tocava quan corresponia, no hauria col·lapsat el sistema sanitari. I per tant, si posteriorment algú va decidir que en el baremo aquest dels 50 ja no la tenien, aquí hi ha una responsabilitat política, senyors. En el primer pas de no haver actuat quan tocava i en les conseqüències posteriors amb aquest codi deontològic nou que es comença a aplicar. Atenció, perquè això és greu. I caldrà una comissió de la veritat quan passi tot per veure exactament què ha passat. Perdoneu, hem sortit al carrer i la gent et fa preguntes, d'acord? Pobre. Anem a veure les preguntes de la gent del carrer. Hola, Oriol. Em dic Jan, visc aquí a Barcelona. I la meva pregunta és necessari portar la mascareta pel carrer o estem fent tots els panolis? Estem fent els panolis? No, però a veure, el que passa és que, clar, com que hi havia molta gent que no se la posava tampoc quan entrava dins del bar, doncs ja es va dir que se la posin tot el temps i així ja no se l'oblidaran quan entrin dins. Una altra pregunta. Bon dia, doctor Oriol, mitjà. Jo em dic Agapit i tinc una pregunta per fer-hi. Per què a Alemanya estan tancant-ho tot i aquí, que tenim el mateix índex de perill i de contaminació i de tot plegat, estem obrint-ho tot? Si m'ho pogués contestar, sisplau. Gràcies. A Alemanya han anat per davant tot el temps i ara estan en el mateix índex, però que per ells ja és molt dolent i per això tanquen. Nosaltres hem anat pitjor tot el temps. Oriol Mitjà, una altra pregunta. Hola, Oriol, sóc la Montse Enric. M'agradaria saber quan podrem fer el que ens doni la gana, lliurement, saps? Sense mascaretes, abraçar-nos, fer-nos a petons, anar a concerts plens de gent, prendre'ns copes a les terrasses i riure. Vale, merci. Extraordinari, eh? Sí, sí, sí. És des d'una enorme amplitud, eh? Sí, sí, és que el tenim tots, abans eh? Abans ho has avançat una mica. Sí, d'aquí un any. Abans has dit a l'estiu, eh? Sí. A l'estiu ja començarem. Sergi, a l'estiu estarem una mica d'etes. En mitja hora em perdo 6 mesos. Sí. A veure... No, però que m'ha dit moltes coses. Vol anar a la discoteca i a fer no sé quantes coses. No, Samantha em deia que quan estaria una mica... Riure es pot, eh? Riure es pot. Amb mascareta, sí, escolta, sí, que contagies molt, eh? No, anem a veure. O sigui, ens comencem a vacunar el dia 27 de desembre, a veure com anem de ràpids. En 6 mesos tindrem una certa immunitat. L'estiu també afavorirà, perquè les trobades seran a l'aire exterior i a més hi haurà caloreta. Per tant, l'estiu serà bastant normal i ja al setembre, octubre, novembre estarem quasi tots vacunats. I quan ens deixeu no tindrem ni un duro perquè ja haurem matat l'economia. Alguna pregunta més? Podrem anar enlloc. Hola, doctor. Soc Cecília. Et veig moltes vegades per la tele. M'encantes. I vas deixar una pregunta en l'aire i m'agradaria doncs, que ens la contestessis una mica més, qualsevol dia, si t'agradaria ser president de la Generalitat. President! Aplaudiment, sí, aplaudiment! No tinc la capacitat política, vull dir... Perdona, la vocació se't detecta, que ho sàpigues. L'entusiasme per intentar que les coses funcionin millor, que això potser és el que ha de voler un bon polític, no? En qualsevol cas, és que ni m'ho he plantejat. Ara m'han preguntat, va de les llistes dels Junts o de la CUP? I dic, mare meva, ens farem aquí un esguins mental de que ja no sabeu si sóc d'una banda o l'altra. No vaig a llistes de ningú. Ja t'ho trobaràs, ja t'ho trobaràs. Perdona, però també podria ser... Conec gent que no s'ho plantejava i va acabar també. No, a veure... Però per què no del PSC, per exemple? O del PSC o dels comuns. Per què no m'ho pregunten? Els del PSC em van agafar mania perquè vaig criticar el Simón. Alto a la sala. Va, l'última. Hola. Bé, això ens han enganxat d'aquesta manera. Escolta, em dic Amador Vega i et vull preguntar una cosa. Com creus que hem de mantenir l'esperança aquests dies de Nadal? Perquè... En fi, pot semblar que és una pregunta que només té sentit als altres Nadals, però potser aquest any hi ve afegit d'alguna altra manera. Moltes gràcies. Tens esperança o fotràs al camp?
Aquesta pregunta m'ha derrotat. Vull dir, és molt difícil, potser és el més difícil, amb l'esgotament que portem, continuar tirant endavant. Per tant, suposo que és passar dia a dia i esperar que arribin temps millors. I jo, si fotré el camp, així que pugui i que la normalitat es recuperi, marxaré a Papua Nova Guinea, que és on he viscut i on visc, on tinc l'armari, la meva roba està a Papua Nova Guinea. Escolta, ningú li ha fet la pregunta. Aquesta és una de les frases de la nit. La meva roba està a Papua Nova Guinea. Sí, sí. Això que per tu està normal és sorprenent per nosaltres. Dispenseu-me, perquè s'està esperant algú amb l'Anna Boada, sisplau. Doncs sí, és l'actor i director teatral Marc Martínez. Bona nit, benvingut. Bé, ja estàvem aquí comentant una mica les coses que deia el doctor Mitjà. Si es presentés a president de la Generalitat, te'l miraries amb bons ulls? T'ho plantejaries? Votar-lo, eh? De moment, no. D'entrada, no. Com a polític, no. Però s'ha aplaudit fa un moment, eh? Sí, sí, aquí, per això ha fet claca. Per això li estic preguntant perquè ha fet claca. Sí, però jo aplaudia a la senyora, a l'espectacle. Bé, doncs... Sí, sí. S'ho hauria de currar una mica, no? S'ho hauria de currar. Ja ho saps. Per la política tot és començar, però per ser president són paraules majors. Són paraules majors. Bé, escolta'm, tu ets aquí perquè... Tu normalment fas les trobades familiars al Nadal, amb tota la família, ho celebres, però aquest any el teu pare et va comunicar que el Nadal seria diferent. I tu això ho vas traslladar a Twitter, una mica vas reproduir el missatge clar i contundent que et va dir el teu pare. Què et va dir? Bueno, mon pare diu moltes coses. Has de saber destriar, no? Però clar, tots estàvem esperant allà què deia el jefe de la tribu, no? Respecte als dies de Nadal, davant d'aquests missatges tan contradictoris que anem rebent, per una banda i per una altra, no? Per part dels polítics i també de la comunitat científica, perquè el virus va mutant, no? I llavors ha anat canviant el missatge, com deia abans l'Estel, mascaretes sí, mascaretes no, llavors el pare... Doncs per respecte, també, perquè pertany, té 82 anys, ma mare 81, i pertanyen a un grup de... Un grup de risc. De risc, vulnerables, doncs què farem davant d'aquesta... Sí, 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 què et va dir, què et va dir? I ell va dir que ens esperaríem el dia 3 d'abril, que igual ens quedem molt curts, no? Segons les previsions del doctor. Que és el dia del seu aniversari, per fer aquesta trobada, que no havíem de tenir pressa, perquè cal ser més responsable. Jo quan sento parlar, tinc la sort que sigui el meu pare, dic, doncs farem cas al meu pare, perquè crec que hem de celebrar, tot i que la situació és molt bèstia, que aquest virus és un desconegut i que encara no se sap gaire cosa, doncs hem de celebrar l'esperança que preguntava aquesta senyora, la vida, perquè si no... El Nadal crec que és el que fa, no?, aquesta trobada o gent que ve de fora... Però aleshores el que m'estàs dient és que el teu pare es quedarà a casa amb la teva mare i tu, per tant, et quedaràs a casa amb la teva família, més directa, i s'ha acabat. Sí, bombolles, no? Bombolla, et quedaràs amb la teva... Et va sorprendre la decisió del teu pare? No. No. No, perquè ell sempre va fent el seu telenotícies, quan arribes allà et fa, doncs ha passat això... Clar, i per mi és més important que el de les teles, no? Papa, com està la cosa? Doncs està molt malament. La gent és molt irresponsable, perquè jo baixo a tirar les escombraries i hi ha gent que està fumant i en tira, saps? Perquè ell, la visió és molt, evidentment, molt petita, molt local, però es podria extrapolar. Sí, sí, absolutament. I ell té por? Ell té por. O sigui, se sent vulnerable? Sí, però respecte, més que por, n'hem parlat avui, li he preguntat, papa, vaig a la tele, què dic? Clar, i què t'ha dit que diguis? Doncs que la gent sigui més responsable i que si tens algú al costat que no ho és, doncs que li... Un calbot. Sí, un calbot i un toc, perquè és una qüestió de paciència, també, que és una situació per tots nova, bèstia, després del testimoni del Jordi Esfereïdor, que hi ha molta gent que ni s'imagina que una persona jove, no, un tio que fa 2 metres, de 40 anys... Sí, perquè era molt alt, el Jordi no s'ha apreciat per televisió, però ho és. I que heu vist el que ha passat, el calvari que ha passat, doncs
El meu pare, suposo que la vida, no, aquesta experiència i aquesta calma que vas agafant amb els anys, fa que quan ens té allà, perquè ens hem vist, anem allà, jo vaig a portar-li des del març... I vas amb mascareta. I tant, mascareta, i fem el gel, i fem tot el ritual. Uh-huh. I és veritat que hi ha una distensió, perquè això ha sigut com un Dragon Khan, no? El tancament, després es va relaxar l'estiu, ara una altra vegada, la segona, la tercera, ja veurem. La quarta, el que sigui. S'anirà avançant, ve la vacuna, però ja et dic, t'agafes a casa, una mica el concepte de casa, papa, què hem de fer? Doncs, sí. Marc, però, perdona, dispensa'm. Hola. I el dia de Nadal com serà? Doncs... Bueno, jo tampoc és que sigui molt de fiester o de festes de Nadal, no? Doncs jo crec que també anirà bé, no?, una miqueta de, saps? I ho celebrarem, perquè som de celebrar, això sí, de festa i tal. El dia de Nadal igual fem una videotrucada també, per simbòlica. Papa, què tal, com estàs? Perquè mira que estem parlant tota l'estona de Nadal, però el Nadal és una festa que té unes certes components nostàlgiques, per no dir... cruels, sempre... O aquest serà l'últim Nadal que diu la iaia, o bé aquells que no hi són per primera vegada aquest Nadal. És a dir, és una de les festes... Perdoneu, senyor Pàmies, no sé si està d'acord vostè. Per això la gent veu tant. Una cosa compensa l'altra. I per això parla el rei, per distreure, també. Ara, també, tenint en compte que haurem de ser pocs, jo proposaria que per cada persona que falti hi hagi una peça més al pessebre. És a dir, simbolitzar l'absent, de manera que tu puguis recordar... En el pessebre hi hagi com una figureta de cada un... De cada un dels absents. O Coco, això és Coco, la pel·lícula Coco. Un pessebre amb 50 persones, Sí. És una autèntica multitud. I mentre estigui en el pessebre... En comptes d'esperar a veure el primer plat, comença a veure ja amb l'aperitiu. Perquè és que és l'única manera. Jo crec que el Marc ho ha dit molt bé. Cada família ho ha de plantejar, ha de buscar un referent, en aquest cas és el pare del Marc, el que no tingui pare, doncs que truqui el pare del Marc. De fet, és ma mare, però... Bueno, sí, els pares del Marc, no? És un exemple de sensatesa, de sentit comú, i de saber que això que ens està passant ara amb el Nadal no deixa de ser una mica opulent. No és un problema greu, el no poder celebrar el Nadal. Podem convertir-ho en un problema, sobretot si la gent s'infecta. Però si la gent no s'infecta i si la gent ho passa, no és cap problema greu. El problema greu és la pandèmia, és el virus i la nostra capacitat de controlar-lo. Però no celebrar el Nadal o celebrar-lo amb una mica low cost, doncs no passa res. No passa absolutament res. I jo sóc un exemple... No sóc el millor exemple, però jo fa 7 anys que no el celebro. I aquest any em toca celebrar-ho. Mira, doncs ja està. És que diu, però 7 anys que no ho celebres vol dir que estaves a casa teva. Sí, perquè celebrava el 26. Per repartiment logístic no entrarem ara amb les famílies filles d'artistes, que, bueno, ja saps com funciona això. A mi em tocava que el 25 no em tocava a mi. Tocava el 26, bueno. Doncs ara em toca, per una carambola circumstancial, celebrar el 25 i el 26. Jo vaig estar un any, un dia de Nadal, vaig anar a dinar a l'Hogar del Pollo. Mare de Mariana. I a Sant Mariana. Sí, senyor. Creu-me. Marc, volia dir una cosa. Sí, que mon pare diu... Dic, papa, argumenta. Ara. Diu, és que s'ha de fer cas. I jo dic, aquí. I diu, no ho sé. Ara, a mi. Com sempre. Però mira, Marc, això és quan... Això és el titular de la nit, s'ha de fer cas. I diu, aquí, no ho sé. Però, Marc, quan ens parlen de la responsabilitat, que és una cosa que gairebé l'han prostituït, la paraula, com si nosaltres no sapiguéssim el que és exactament això. Cadascú sap fins a quin punt pot actuar i què pot fer perquè això no sigui una catàstrofe. També és veritat que a vegades el manual d'instruccions és tan llarg que dius, escolti, jo no tinc tantes prestacions. No puc fer-ho tot. Però si pots fer tot el que puguis i aconseguir no celebrar el Nadal, perquè al final es tracta d'això, fer el que puguis que no sigui una celebració, doncs ja està. Marc, tu ets una persona optimista.
Tu creus que... El Marc senyala l'Estel, eh? Vull dir, ella vol parlar. Doncs el que el Marc digui, perquè escolta'm, avui ha vingut molt contundent. Feia així, també. Però és l'Estel. A veure, Estel, és que havia el director que m'està dient coses també per la manera. Dona la paraula a l'Estel. És que ens coneixem i sabeu que tinc mala llengua. A veure, Estel, què vols dir? No, vull dir que estem parlant molt del Nadal. Els Nadals no és correcte en català, sobretot, no ho diguem. Del Nadal, entenent Nadal com 24 nit, 25 i 26, és a dir, aquestes festivitats que van seguidetes, però no estem parlant de cap d'any, que crec que serà molt més problemàtic que tenim un sector de població pel qual... No m'obris un altre meló, ara. No, però el sector de població que no el celebra o que el celebra en petit comitè, però hi ha un sector de població jove que no estem parlant d'això i que per molt que haurem fet prevenció per Nadal, el melonet cap d'any no l'estem tocant. Ni dels Reis. Ni del cinc, dels Reis, de la cavalcada... L'Anna, perdona, que l'Anna et volia fer una pregunta. Sí, no, jo et volia preguntar... Tu què, dic, ets optimista? Jo sí, la mena. Per això, tu creus que després de tot això sortirem reforçats? La Covid ens canviarà en positiu? Mira, ho vaig dir al març... I ara ja... No, ho mantinc, però m'han fotut molt de cany. Però i què vas dir? Recorda't-ho. Que sí, que ens reforçaria, que sí. I quan deien que els nens... A tu t'està canviant? Estàs canviant en positiu? Tinc molta paciència. Aquesta conversa és privada, pràcticament, ja. Si voleu, us deixem i aneu xerrant. Perquè, esclar, escolta'm, tu que... Bueno, escolta'm, Marc Martínez, gràcies. Gràcies. Records als pares. Ara mateix. Però quina pregunta vols... No, la pregunta era aquesta. La pregunta era aquesta, sí. Ja està, ja li ha fet la pregunta. Estava acabant la resposta, però no l'hem deixat acabar. Sí. Però sóc optimista, puc esperar, no passa res. Sí, no, que vaig pensar que, per exemple, com és tan canviant, doncs crec que una cosa que els pares i la família m'han ensenyat és a ser pacient i davant d'una cosa desconeguda, doncs mantenir la calma, perquè s'han dit coses molt bèsties. Per exemple, els primers dies els nens eren el dimoni. Jo en tinc tres. Per tant, casa meva era com el purgatori, no? I llavors això ha anat canviant. I s'està demostrant que els que fan cas a les escoles, els contagis, no? Doctor, la cosa ha anat molt bé, s'està controlant molt bé, no? Per tant, fem cas, no sabem aquí, però... Fem-nos cas i siguem responsables i la cosa, doncs, crec que llavors podrem ser optimistes tots plegats, no jo, saps?, sinó com a societat. Quina pregunta li faries, ja, Marc, perquè ara ja estàs aquí repartint paraules, en el doctor Oriol Mitjà. Tens alguna pregunta per ell? Sí, i vinculada al nostre gremi d'artistes, en el nostre cas l'Estel i jo d'actriu, actor, director, jo m'imagino, si fos una ficció, doncs quan la comunitat científica diria prou davant de la inoperància o la manca de rigor de la classe política, quan diria prou, ara manem nosaltres. Què hauria de passar? Com si fos una pel·li de ciència-ficció, eh? O sigui, que els científics fessin un cop d'estat. Sí. Prou. Ara... Prou. Ara ens heu de fer cas a nosaltres. M'enteneu la pregunta? Sí, s'entès. Perquè jo, dia sí, dia no, flipo, no? Clar, és molt difícil de respondre això. A veure, mai podrem dir prou perquè qui mana en una democràcia és el poble. El que passa és que el poble ens hauria de dir que ens posem a mana nosaltres i després també. Els polítics diuen que... fan el que els dieu vosaltres. No, això és una manera de parlar falsa, perquè bàsicament els polítics tenen les seves idees i busquen la persona que els argumenti o que els justifiqui les decisions que ells volen prendre. Aleshores, no sé, seria molt difícil i potser també seria perillós perquè tindríem idees boges que no contrastaríem amb altres aspectes que també són molt importants. Per tant, no crec que el científic l'hagi de deixar manar. Ja, Marc Martínez, en fi, ja torna quan vulguis, o, insisteixo, creu que... O quedem a un bar ara complicat i continuo fent preguntes, no pateixis. Gràcies per haver estat aquí. Gràcies a vosaltres. Bona nit, fins a sempre. Gràcies, Marc. Salut. En fi, doctor, ja deixem estar tranquil, perquè això continua, però gràcies per haver estat amb nosaltres. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Espero que no t'haguem provocat massa tensió. No, he estat molt contenta, molt a gust. D'acord. Ara anem al carrer i preguntem, hem fet una enquesta sobre les reaccions de la gent davant de la vacuna.
Quan surti la vacuna, us la posareu? Posar-la, des de luego, però no... No sé massa el conillet d'Índies. Si puc esperar el mes de juliol, no me la posaré el mes de març. Dels primers o dels últims? Quan em toqui, però si és dels primers, millor. No seré de les primeres. No, ¿por qué? Porque me da miedo. Miedete, ¿no? Estoy operada del corazón. Pero entonces claro, quizás sí que será de las primeras, ¿eh? Sí, pero me da miedo. Nos vacunaremos. Estamos esperando solo que empiece. Sí, se están muriendo de ganas, ¿eh? Sí. ¿Sí? Sí. Por lo menos poder abrazarlo bien a mi marido. Vosaltres sou grup bombolla, en principi us podeu abraçar, no? Sí, però per si de cas. Sí. Sense por. Sense cap ni una. Porque me ha de fer por, això és una vacuna. Miedo a la vacuna, no, yo tengo miedo a quien ponga la obligación de vacunarse, a lo mejor. No es así tan como nos están poniendo, ¿sabes lo que quiero decir? Súbetela, porque... Exacto, yo tengo, por ejemplo, esta sí, bufanda. Pero tienes abajo usted dice la... tengo la mascarilla abajo, pero ¿cuál es la medida de distancia? Si no, tendría que ser así, ¿no? Eso. Vale. No, servidor no me la posaré. Per quina raó? Bueno, per les referències que jo tinc, tinc entès que altera la genètica del ser humà. I llavors això em fa ser precavut. Primero que se pongan los políticos y después nos la ponemos nosotros. I si poguéssiu escollir una vacuna, de quin país escolliríeu? Mira, Rússia no em fa gaire il·lusió. Com sempre parlen dels russos, que són tan especials, l'americana o l'anglesa, suposo que no hi hauria problema. La que em diguin, jo crec que haig de confiar en els que en saben. A mi m'és igual d'on sigui, la qüestió és que sigui eficient. ¿Sabes qué? Que la de aquí. La de aquí. La d'aquí sempre? Sí. Es compran cap a casa? Los españoles mejores que ningú. No està especialment preocupat, doncs? No, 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 no. Tenint alguna cosa a l'abast, s'ha d'aprofitar. Si no, què ens queda? Què ens queda? Anar al bosc i collir bolets. Daniel Arbós, biòleg i divulgador científic. Bona nit. Bona nit. Gràcies per ser amb nosaltres. A vosaltres. Les vacunes. Ja veus que hi ha bastanta gent que no té pressa, massa pressa, que diu primer que se la posin els altres. Hi ha com una sensació de que ara, que per fi ve la vacuna, sigui una mica prematura. És curiós perquè volíem vacunes per sortir el més ràpid possible d'aquesta situació i ara, hòstia, és que arriben massa ràpid, no ens en fiem. Una mica és comprensible que sembla una cosa nova i, per tant, que hi hagi gent que apliqui el principi de precaució. Sí que hem d'entendre que tota la recerca, totes aquestes vacunes que han sortit ara, molta recerca d'aquesta ve dels darrers anys, de les darreres dècades. No és una cosa que ha sortit del no-res i després que tots els assajos, tots els estudis que s'han fet han mostrat que són segures i que són eficaces. Tu te la posaries? Jo me la posaré, i tant, la que em diguin. No sé si anirà amb una xeringa així. No, espero que no. No, no, no. Hi ha una senyora que té un braç, una senyora gran, que té un braç, diguem-ne, de senyora gran, i que sempre a la tele, quan parlen de vacunes, es veu nyac, com li endinyen allò, que dius, hòstia, prou, és veritat. Hem de canviar les imatges de recurs. Pensa que li posen cada vegada. Sí, sí, és en directe. No, no, però, en fi, ens en podem fiar. Ens en podem refiar, hem de pensar que hi ha desenes, milers d'investigadors al darrere, que els sanitaris, com sabem, són dels que més han patit la pandèmia, l'han patit com tots, però per la seva feina encara més, i són els primers que estan interessats en que això acabi i que, per tant, ens n'hem de refiar, són els que en saben. I, a part, s'han fet proves molt rigoroses, sí que ha anat molt ràpid perquè és una pandèmia global, hem anat més ràpid també perquè s'han dedicat molts recursos, molts grups d'investigació arreu del món, perquè això s'ha basat molt en coneixement previ que ja teníem, però són vacunes segures i són vacunes que funcionen. I, per tant, quan ens toqui posar-nos-les, jo me la posaré i recomano a tothom del meu entorn que se la posi sense cap mena de dubte. A Austràlia no ha anat bé la vacuna. Clar, aquí mirem de dir, o sigui, és que han anat molt ràpid, però hi ha molts projectes que no han funcionat i s'han aturat sense problemes. Per exemple, a Austràlia estaven desenvolupant una vacuna i ja en la fase 1, com sabem, hi ha primer una fase amb cèl·lules i animals, després comença amb humans, llavors ja primer es fan poques persones, que és la fase 1, després la fase 2, després la fase 3. Doncs a Austràlia, la fase 1, han tingut no problemes de seguretat, però han vist que hi havia coses que no els quadraven, doncs l'han aturat i de moment no la seguiran fent perquè consideren que n'hi ha d'altres més avançades i que és millor invertir en altres. També n'hi ha una que estava desenvolupant Sanofi i GSK, que també han reconegut que han tingut més problemes i que l'endarrereixen. O sigui que en aquest sentit no tothom va molt ràpid, sinó quan una cosa no funciona s'atura i es torna a començar. La mutació aquesta del Regne Unit és significativa, és important?
De moment no sabem si és important o no. O sigui, què ha passat? Al Regne Unit han dit que els virus muten molt. Sí. Tenim sort que aquest virus, una de les sorts que tenim, és que muta 1.000 vegades menys que el de la grip o que el virus que provoca la sida. Per tant, en aquest sentit, és un virus que muta menys que els altres. Però quan muten, poden adquirir noves habilitats o poden morir, o sigui, les mutacions no totes són bones. Diuen que a Anglaterra hi ha una mutació que fa que es contagiï més. Això no vol dir que sigui més agressiu, més perillós. Sí que simplement, clar, si un virus té capacitat d'infectar 5 persones en comptes de 3, doncs ràpidament s'expandeix molt més. Però bé, de moment no ens hem de preocupar gaire. Però, esclar, la vacuna també serà eficaç contra aquesta mutació? Aquesta és una gran pregunta, i molts dels grups de recerca el que fan és, han analitzat desenes o milers del genoma del virus, com que el virus va mutant, i han agafat les parts que no canvien, perquè els virus van canviant, però hi ha coses que no canvien, no? És com si ens agafessin a les persones, doncs els colors dels ulls canvien, la forma dels cabells canvien, però el cor canvia poc, tothom té un cor, no? Doncs van a atacar la part estructural del virus per fer que això, que la vacuna funcioni sempre, que no passi de moda, no quedi obsoleta per noves variants. Diuen que la d'Oxford es combinarà amb la russa Sputnik, és a dir, hi haurà com un còctel de vacunes. Exactament. Sí, perquè parlem de vacuna, però hem de pensar que les vacunes són molt diferents. És com si parlem de mitjans de transport. L'objectiu és el mateix, que és portar-nos d'un lloc a un altre, però no és el mateix una bicicleta que un avió. Doncs amb les vacunes és el mateix. Tenen totes el mateix objectiu, que és entrenar les nostres defenses perquè ataquin el virus, però ho fan de manera molt diferent. La vacuna d'Oxford i la russa són molt semblants. Agafen un virus del refredat, diguem-ho així, un adenovirus, que són els que provoquen refredats, i el disfressen perquè s'assembli al coronavirus, no? Una mica fan que expressi una proteïna del coronavirus. Llavors, com que són vacunes molt semblants, sí que creuen que si les combinen poden ser més eficaces, i per tant ara han començat els assajos per aplicar les dues vacunes conjuntament, i llavors sabrem si realment són més eficaces o no. Ara compliquem una mica l'existència, eh? Ana Boada, sisplau. Hem muntat aquí una paradeta, com podeu veure, de Nadal. Un biòleg i divulgador científic, diguem, enfrontat a la cosa quotidiana d'un dia de Nadal. Sí, una escena que tots viurem, no? És a dir, hem de muntar el dinar de Nadal i hi ha coses que hem de tenir en compte per organitzar-nos bé. Per exemple, Daniel, hem d'utilitzar mascareta durant l'àpat, és a dir, quan no estiguem menjant. Hauríem d'intentar no fer l'àpat de Nadal. Si això no pot ser, hauríem de dur mascareta sempre i, per exemple, només parlar amb mascareta. O sigui, treure'ns la mascareta només per menjar, però llavors no parlar en cap moment. És una mica un dinar una mica estrany, però és l'única manera. Si l'hem de fer, doncs hauria de ser així. Mascareta sempre. Doncs donem per fet que estem fent aquest dinar, perquè jo he muntat la taula i ara em quedaré sola si no. Com servim els plats? És a dir, hi ha una persona que és la delegada de taula que ha d'anar servint, o és millor que siguin dues, tres persones? En principi hauria de ser una, no? L'ideal seria més que la persona que ho ha cuinat tot, tot ho hagués cuinat amb mascareta, i s'hagués netejat bé les mans. I sí, seria molt important que no, sobretot, que no compartíssim estris, o sigui, que no tothom agafés el mateix vol. Per tant, sí que una persona amb les mans desinfectades amb mascareta s'encarregui de repartir el menjar. Perfecte. Podem posar espelmes a la taula, encendre-les i bufar espelmes, o això és, a banda perillós, també... Com encendre-les? Ara mateix podria ser una mica de perillós. Què vol dir? Encendre-les i bufar? I bufar, sobretot bufar, perquè, clar, estàs desprenent aerosols. Però per què has de bufar-les? Perquè en un moment durat, no? Què sigui? Escolta, m'encens espelmes, les apagues... Per fer fora els convidats, perquè comencin amb el final. Quan les bufes, ja és al final. No, hauríem d'evitar totalment bufar, perquè és una manera de parlar fort, bufar, cantar, és una manera que traiem aire i que, per tant, emetem el virus cap enfora. Prohibit bufar. Prohibit bufar. Ara ho faré com a excepció, per si de cas, per no liar-la. Vinga. Bé, continuem. Els marcadors de gots. Acaba de bufar. Per què he dit que bufaria com a excepció per no liar-la més? Què vols, que provoqui un incendi a Plató? No, és absolutament innecessari. Continuem. Marcadors de gots. Això, molt interessant, aquest detall. Sí, està bé que ningú s'equivoqui i agafi el got d'un altre. Per tant, sí, doncs, home, és una bona idea. És una bona idea. I brindar? Podem brindar? Sí, si mantenim la distància, si ho fem amb mascareta i... I callats. Però després ens hem de separar per treure'ns la mascareta i veure. Brindar, sí, es podria fer. Poc recomanable, però una mica aparatós tot plegat, eh? És molt poc natural, ho trobo. Si ho fem bé, serà un dinar extremadament incòmode i tothom voldrà marxar a casa seva, que no serà mala idea. Que segons com ja interessa, no? Tovallons.
Hem d'utilitzar tovallons de tela o tovallons de paper d'aquests que després, doncs, evidentment, llences a les escombraries? Sobretot l'ideal seria que la persona que els posés i els recollís, després de recollir-los, els rentés les mans. Si es fa servir de tela, que els rentés les mans, sobretot després de deixar-los, doncs, a la roba bruta i els dués a la brossa els de paper. D'acord. Estàs prenent nota, no, Xavier? Sí, no, és que jo penso fer un Nadal d'una sobrietat que no us ho podeu imaginar. Ni a l'hogar del pollo aniré. No. Bueno, l'any passat deia que l'independentisme feia que les famílies no parlessin. Sí. I ja ens vam avançar, tot això. Va ser extraordinari. Ja ens vam avançar, ja, veus? Veus? Sí. Banyos, pren nota que a tu aquestes coses t'agraden. I el pica-pica, clar, si tothom fica la mà al mateix bol dels conguitos o dels cacauets, què? Això és perillós. Si alguna persona té el virus i s'ha tocat la cara i el posa, per tant, no, el que hauríem de fer, si volem menjar això, que la persona que s'encarrega de posar el plat a taula, que ho posi en plats individuals. O sigui, no hauríem de tenir res compartit ni agafar res del mateix lloc, sobretot no compartir pinces ni res d'això. Fantàstic. Si us pensàveu que havia acabat, doncs no. Gel. L'hem de tenir a sobre de taula tota l'estona i anar... Bueno, no cal, sí que estaria bé anar-nos rentant les mans de tant en tant, però bueno, tampoc és imprescindible que estigui sobre la taula. D'acord. Es pot xuclar, allò, els galets o no? Sí. Sí. Endavant. Sí, ja aquí és... Però xuclant ho pots esquitxar, eh? Pots esquitxar. Sí. Allò que deien que és la millor sopa que he sentit mai, no? Doncs... Què és això? Un altre artilugi molt interessant. Anemòmetre, si no m'equivoco. Això s'ha posat molt de moda, molta gent s'ho està comprant. Anemòmetre. Sí, serveix per detectar si un lloc està ventilat, si passa aire. Mesura la corrent de l'aire. Realment, el que s'ha vist que els llocs tancats són perillosos perquè no corre l'aire. Per tant, a part de tot això, hauríem de tenir les finestres obertes. I, per tant, que un anemòmetre que ens vagi dient si passa l'aire o no, estaria bé, tot i que amb el fred que segurament farà ja ens n'adonarem. Ja ho detectarem, no? Ja el detectarem. Home, hi ha gent que no entra en lloc si no porta això a sobre. Ara mateix... Perquè la pulmonia és millor que el coronavirus. Sí, clar. Aquí estem veient que el millor és no fer l'aire. Si s'apaga l'espelma és que corre l'aire, també. Vull dir, amb l'espelma ja faríem. Abans deia una pulmonia doble. Doble. Tinc un altre artilugi, un purificador d'aire. Això es pot posar tranquil·lament al menjador, no?, i va com millorant l'ambient de l'aire, purificant. No me'n refiaria, perquè pot donar una falsa sensació de seguretat. Ens pot pensar que això neteja tot l'aire i purifica tot l'aire i no té per què ser així. Per tant, bueno... No ens en refiem. I regals? Podem donar i rebre regals? Obrir-los, vaja. Sí, amb mascareta i després rentant-se les mans després de manipular-los. L'ideal seria que ens trobéssim sense l'àpat. Samantha, un moment. És que això jo tres. Jo veig les reaccions. Quin estrès, per favor. Si vosaltres creieu que algú farà això aquests Nadals? No, però mira, acaba de comentar trobar-nos abans o després de l'àpat. Nosaltres ja estem pensant fer això. Ens trobem a l'exterior, qui té pati al matí, tots amb mascareta, fas intercanvi de regals i cadascú dina a casa seva. Però quedem-nos a casa, tu, per fer això. No, però, per exemple, es pot fer el cagatió, es pot trobar la família, però... No, però podem cantar. No pots cantar. No, clar. I el verset? Amb mascareta, amb distància, amb un pal llarg... Amb un pal extensible. I el tio amb mascareta. El tio amb mascareta, també. Què més tenim? Tenim aquí una lampara, que ja és una cosa molt sofisticada, tot i que no són, em sembla, gaire barates, però seria el més recomanable, Daniel? Sí. Sí? Seria recomanable cadascú dinar en una habitació. Sí o no? Vull dir, posats així. Però és que jo per dinar ho sopa així, no tireus, Estel. Cada persona, clar. Però no té sentit. No, perquè, escolta, la meva sogra... La meva sogra ha passat el coronavirus. Es pot posar d'interposició. Estàs dient que vols la teva sogra de pantalla? És a dir, els que ho han passat se'ls posa entre mig. En principi, estan protegits. En 3, 2, 1 et faran un tuit. Tampoc és del tot segur. Que has comparat la sogra amb un tallafocs. Però tinc l'artilugi definitiu que jo crec que al Sergi Pàmies li agradarà molt, que és una escafandra. Però no el tinc aquí. No el tinc aquí, el tinc a la pantalla de darrere. Escafandra. Com ho veieu? Això serviria d'alguna cosa o potser ens estem passant? Perquè això està a la venda, eh? Això està a la venda. Per no menjar el dia de Nadal serveix, perquè aquí no sé per què. Per fer règim és perfecte. Per fer règim és perfecte. No sé, és per purificar l'aire. Si el purifica bé, podria servir. I a l'exterior, si es fa a l'exterior, la majoria d'aquests problemes es redueixen, no? Sí, que passi l'aire. El que s'ha vist que és perillós és els espais tancats on no circula l'aire, els aerosols, les partícules que porten el virus poden quedar molta estona
en l'aire. Llavors, en llocs ventilats, això no passa tant. Sí que hauríem de seguir mantenint la distància, portar mascareta sempre que puguem. Clar, no sé, heu vist la sèrie Years and Years? Sí. Es passen tots els àpats amb el fred que fot a Londres fent-los a fora amb aquella iaia de 80 anys i vaig pensar, ves no sigui la solució, que no s'entén per què la sèrie fan els menjars a fora, però mira, ves, no ens hi qui trobem. Tingui pati, jo el tindria, Cerdà. Ja està. Sí, gràcies, Anna. El teu look és immillorable. L'argument que em van dir infal·lible de les vacunes, només un apunt de la vacuna de Pfizer, que Pfizer és el fabricant del Viagra, per tant, estàs el més interessat en que visquem molts anys per gastar molts diners en Viagra. Per tant, és el més interessat en que la seva vacuna funcioni i que ningú mori per la vacuna. Per tant, tingueu en compte... Que no es confonguin i ens punxin Viagra. Bé, perdoneu-me per aquest humor proverbial. Tenim Alvis García, que és doctor en salut pública i professor d'epidèmies de la Universitat de Harvard. Alvis, buenas noches. Buenas noches, Xavier. ¿Qué tal estás? Bueno, yo muy bien, muy bien. Aquí en Boston, que bueno, tampoco estamos mucho mejor que en España, ¿eh? Ya. ¿Cómo ves la situación de España desde tan lejos? A ver, la veo un poco con tristeza, ¿no? Porque no hemos aprendido nada. Y también veo un poco con tristeza la resignación social, ¿no? Que hemos asumido que esto es culpa del virus y, bueno, habrá que lidiar con ello. Y yo creo que hay que ser claros a estas alturas, ¿no? La situación hoy en día no es culpa del virus, es culpa de la mala gestión de los gobiernos. Pero esto en Estados Unidos también sucede, ¿no? Sí, no es una culpa del gobierno español, es una culpa de los gobiernos generalmente occidentales que no han sabido aplicar o no han querido aplicar las medidas que sabíamos que funcionaban, como han hecho los países asiáticos. ¿Tú crees que las medidas del gobierno español, de los gobiernos autonómicos, han sido demasiado laxas? A ver, yo creo que, también siendo claros, estas medidas no tienen ningún sentido desde el punto de vista de salud pública. Lo que estamos hablando ahora mismo de relajar las medidas en Navidad es como, si tú quieres que la población deje de fumar, ¿se te ocurriría bajar el precio de las cajetillas de tabaco? Pues eso es lo que estamos haciendo ahora. O sea, ¿qué tenemos que hacer el día de Navidad? A ver, lo que tenemos que hacer... yo creo que habéis hecho esta representación que habéis hecho de la cena, ha sido fantástica. Porque, como decía Samantha, ¿no? ¿Quién va a hacer eso? Pues que es verdad, es que es absurdo pensar que podemos tener una cena de Navidad segura si seguimos las recomendaciones del gobierno, ¿no? De 6 personas o 10 personas. Esto no tiene ningún sentido. Lo que hay que hacer es, como todo el mundo se ha cansado de repetir, tú haces tu cena de Navidad como si fuera la cena de hoy o la de hace 2 semanas, con la gente con la que convives en casa, y no metas a gente de fuera, porque meter a gente de fuera lo único que va a traer son más contagios. Nadie se puede creer que vamos a respetar estas medidas. Pero entonces, tú lo que pides es una sobriedad categórica, digamos. Bueno, siempre que no queramos contagiar a gente a nuestro alrededor. Pero entonces, yo creo que la gente... Pero vemos un arbolito ahí detrás tuyo. Es decir, el que esté libre de pecado que tire la primera mirada. Óyeme, ¿estás en contra de la campaña de publicidad sobre la Navidad y la COVID en España? ¿Por qué? Bueno, es que ese anuncio, que supongo que habréis visto todos, a mí me lo enseñaron en directo en una entrevista y me quedé a cuadros. Es que no hay por dónde cogerlo. O sea, hemos perdido, el gobierno ha perdido una oportunidad importante de enviar un mensaje adecuado y claro de quédate en tu casa. Han vendido una especie de utopía navideña, ¿no? En que la gente cena con máscara en la mesa y tiene las ventanas abiertas. Pero que no, que hemos visto, lo habéis enseñado ahora. Es imposible que eso vaya a ocurrir. No crees que sea posible. Óyeme, y por ejemplo, ¿los restaurantes tienen que estar abiertos o cerrados? A ver, desde el punto de vista de la salud pública, los restaurantes deberían estar cerrados. Yo entiendo que... Claro, a ver, yo no soy ministro de Finanzas, así que no es mi problema. Mi problema es, como profesional de salud pública, es que los hospitales tienen que estar cerrados. Al igual que las grandes superficies seguramente también lo deberían estar. Pero bueno, digamos, los restaurantes son esos lugares que son el principal o un foco
adecuado para la propagación del virus. Son ciudades, son lugares cerrados en el que hay mucha gente durante bastante tiempo y sin máscaras. Vamos, esto es blanco y en botella. No, no hay más que explicar a estas alturas por qué deberían estar cerrados los restaurantes. Y las grandes superficies también, consecuentemente. A ver, las grandes superficies, siendo un poco flexibles, podríamos decir que las grandes superficies son espacios mucho más amplios, donde puedes ir con tu máscara. Lo que sí que habría que hacer es, no me iría a pasear una gran superficie, ¿sabes? Lo que me iría es, tengo que ir a comprar algo específicamente a este lugar, pues voy, entro con mi máscara, entro y salgo, ¿sabes? Pero no me voy de paseo a la gran superficie, no me voy con mis familiares a ver qué vemos, que va a pasear, ¿no? Sí, es cierto. Sí, es así. Elvis García, gracias por haber estado con nosotros. Nos consta que has seguido el programa desde Estados Unidos y estamos todos un poco tímidos de lo que debe ser tu criterio sobre nuestro espacio de esta noche. A ver, yo creo que está bien. A ver, yo he estado en muchos programas, por desgracia, porque la situación lo demanda, ¿no? Y me ha gustado el formato porque parece que ahí lo tomáis con más calma, discutís los temas. No es un formato de venga, pam, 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 lanzo los mensajes, que entra la publicidad, ¿no? Yo creo que nos da tiempo y he escuchado tranquilamente lo que ha dicho Luriol, lo que ha dicho ahora Daniel. O sea, me parece que dejáis tiempo a esto, ¿no? Y es necesario. Luis García, doctor en salud pública y profesor de epidemias de la Universidad de Harvard. Gracias por haber estado con nosotros. Un placer, Xavier. Un saludo, gracias. Daniel Arbós, estàs d'acord amb el que ha dit ell? Sí. Quan a tancar i tot això? Clar, aquí hi ha els dos criteris, des de salut pública és evident, no? Si són faves comptades, si obrim, es multiplica el virus es contagia, són més casos acaba volent dir, més malalts greus, més morts. El tema és l'econòmic, clar. Que la Generalitat viu amb una pressió extraordinària, quan va tancar els restaurants. És lògic, eh? A més, jo entenc que els restauradors facin pressió... Doncs que donin ajudes al sector de la restauració. I Madrid també? No, el màxim que es pot fer, que jo crec que no es fa i no sé per què, és el que hem dit diverses vegades, que és que si la gent no gira, la gent no pagui impostos. Però també es poden obrir línies de crèdit, els governs poden demanar crèdits i donar ajudes. Però això ho pot fer de manera econòmica, no es paguen impostos, és de lògica també. I a més, una cosa molt curiosa sobre les vacunes i la psicologia general. En una epidèmia, ens han educat a tots en l'individualisme i en intentar ser nosaltres mateixos, viure nostres vides en solitari, i aquí per primera vegada el missatge és que ens vacunem tots no té cap eficàcia, o ens cuidem tots no té cap eficàcia. I és molt curiós perquè és contraintuïtiu a tot el que durant els últims anys ens han anat venent, haz tu vida, viu la teva manera. Per això entenc que pot haver tanta resistència a creure o a interioritzar una idea que és antiga però que ens ve de nou, que és que aquí on salvem tots o no té cap mena de sentit tot l'esforç individual. I després hi ha un tema molt interessant, que és que ens salvem tots vol dir tot el planeta, perquè aquí, evidentment, hi haurà dues velocitats d'arribada. Sí, però les primeres vacunes estan totes al primer món, no estan anant... No, no, i obriran els ports, i obriran els aeroports del món, i la gent del sud tornarà a anar al nord, i del nord al sud, i si no estem tots vacunats no té cap sentit tot aquest esforç. I clar, és tot el contrari del que hem estat dient, que cada persona havia de viure la seva vida de manera individual, no? Corre molt per les xarxes les afirmacions d'un exdirectiu de Pfizer, el que fabrica la vacuna contra el virus. Anem a veure què diu, perquè no en fem cas més enllà del raonable, ho veiem. Una de cada 30 persones passa un refredat causat per un d'aquests coronavirus. Les persones exposades a un refredat causat per un d'aquests coronavirus són immunes al SARS-CoV-2. Més del 60% de la població té immunitat i per això simplement no és possible que tinguem un fort increment de la pandèmia. Bé, potser això us resultarà sorprenent, però bàsicament crec que s'ha acabat. El país ha experimentat gairebé un cicle complet del virus i ara ja som al final de tot.
Havent passat per la població, no tornarà. Per què no tornarà? Bé, la població ha generat immunitat a través de les cèl·lules T i sabem que això s'ha estudiat per part dels millors immunòlegs cel·lulars del món. Daniel Arbós. Aquesta és una opinió molt minoritària, que jo diria que només té ell, mira si és minoritària, i després que la realitat el contradiu, no? Diu algunes idees que podrien estar bé, però que no són certes. Per exemple, ara fa dos dies va sortir la quarta onada de seroprevalença a Espanya. Què vol dir això? L'estudi de quanta gent ha passat el coronavirus. I surt que és una de cada 10. Què vol dir una de cada 10? Vol dir que 9 de cada 10, el 90% de la població encara és vulnerable al virus. Després també estem veient gent que en principi, no, que com heu mostrat aquí el programa, que no serien persones que haurien de ser de risc i tenen la malaltia de manera molt greu. Després hi ha les persones que tenen els Covid persistents, que els dura la malaltia. Per tant, en aquest sentit, el tema immunitat de grup és una mica com el monstre del llac Ness, que molta gent en parla, però ningú l'ha vist però, mai. Però esclar, aquest home que... És a dir, jo crec que no li hem de fer massa cas, però, esclar, és un alt executiu de Pfizer. Era, ara és ex. Viu en un garatge o què? Sí. L'han fotut fora de Pfizer i viu en el garatge aquest? Té la moto allà, té la moto allà. No dóna molta credibilitat al senyor Sol en el garatge. Això del... No, i a més, el tema aquest de la immunitat de grup, ja s'ha vist que immunitat de grup vol dir que arriba un moment que hi ha tanta gent que ho ha passat el virus o s'ha vacunat que no cal fer res perquè l'epidèmia baixa ja sola, no? I això, hi ha dues maneres de fer-ho, amb les vacunes o deixant que l'epidèmia corri. Si deixem de l'epidèmia corri, pensem això. Al nostre país només un 10% de les persones han passat el virus i ja estem veient el conjunt d'Espanya. Es calcula que al final d'any hi hauran mort 85.000 persones de coronavirus. Serà la primera causa de mort aquest any. La primera malaltia que provoca més mort serà el coronavirus. Diu, la grip també mata, però no mata tant. No mata tant. I un cas que tenim real on ha passat això és a Manaus, a Brasil. És una ciutat d'uns 2 milions de persones i allà, per la situació socioeconòmica, doncs no es va fer cap mesura de prevenció. I al juny ja es calcula que la meitat de la gent havia passat el virus, ara es calcula que 3/4. A quin preu? A una mortalitat extrema, és dels llocs on ha mort més gent, i tenint en compte que allà més del 90% de persones tenen menys de 60 anys, o sigui, en principi no són de risc. Però ja s'ha vist que ara no han de fer res, l'epidèmia està de baixa perquè quasi tothom té immunitat, ara a un preu de milers i milers i milers de morts. Perdoneu, haig de dir una cosa. Heu de recordar que encara podeu comprar el bolígraf, Pàmies, t'ho dic específicament per tu, aquest bolígraf solidari. És a dir, si compreu aquest bolígraf de la campanya Una joguina, una il·lusió, ajudeu a fer arribar una joguina a nens i nenes que d'altra manera no el tindrien. De forma que recordeu que podeu aconseguir el bolígraf aquí on diu Un juguete, una il·lusió. I és el moment de dir-vos a tots que reveure Estel Soler. No ploris, eh? No ploro. Ara no ploris. No. Sergi Pàmies, plora. A gust. Però plora així, desconsoladament. Samantha Villar, no ploris. No, bon Nadal. Antonio Baños, ja has plorat prou. Ja has plorat prou. Ja m'has fet plorar a mi i tot. Daniel Arbós, gràcies. Gràcies, i malgrat tot, bones festes. I Anna Boades, també gràcies. I tot l'equip que cada setmana, un equip molt ampli, que m'acompanya per fer aquest programa. Aquest és el darrer programa de l'any. Si ningú ho evita, després tornarem. Estarem aquí d'aquí dues setmanes. Molt bé. Passat festes. Gràcies. No feu el burro, adéu. Per saber que estàs al meu costat és Nadal del meu cor.